Bon dia a totes i a tots, de part de l'Escola d'Administració Pública. Donar-vos la benvinguda a aquesta sessió sobre Evalisa. Jo us presentaré la primera ponent, que és la Rosa Gallego. Ella és la cap de l'àrea de suport al desenvolupament de l'administració electrònica de l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, l'OPAE. Ella després ja us presentarà la resta de ponents, que és el que estan treballant amb tot el tema d'Evalisa, i bueno, bàsicament us deixo a les seves mans. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, molt bon dia a tothom, i primer de tot moltes gràcies per la vostra assistència. La veritat és que estem una mica impressionats perquè hem tingut un èxit acaparador i esperem complir les vostres expectatives. Bueno, el dia d'avui us venim a presentar el projecte de l'Evalisa i ho volem fer des de diferents perspectives. La primera és, aquesta primera part és que agafeu una idea molt clara de per què serveix i l'àmbit d'aplicació i el per què de l'Evalisa, no? Per què està impulsant l'Evalisa, per què està prioritzada aquesta Evalisa, aquest producte Evalisa. I després també volem fer un enfoc des d'un punt de vista també alguna vessant més jurídica, que també hem vist que últimament la seva implantació no ens preocupa. I sobretot el que volem és que sigui pràctic també. Per això l'última part de la sessió serà pràctica, no? Que farem l'eina i farem alguna actuació aquí tots plegats. Sobretot és això, és interessant que tots intercomuniquem i ens comuniquem, vull dir que qualsevol dubte parem, aixequem la mà i no hi ha problema. ¿Vale? Però penseu que la idea de venir aquí és que després us sigui útil a vosaltres, no us quedeu en cap dubte, tot al contrari, ens ho anem comentant. Bueno, doncs, què és l'Evalisa? L'Evalisa, en principi, és una solució tecnològica, evidentment, o sigui, estem canviant, o sigui, estem passant del format paper al format electrònic. Això és un manat que des de feia molts anys ja teníem, no?, present, però és com si ja hem madurat prou, ara ja estem molt més madurs a tots els sentits, les administracions, les unitats, i és el moment de ja fer una passa més endavant, fins i tot amb la nostra cuineta interna, dins de les nostres administracions, i no només que teníem com més prioritzat la relació amb la ciutadà o amb el món local, sinó també ara estem parlant internament. Estem parlant dins de l'àmbit de la Generalitat. Estem parlant de relacionar-nos dins de la Generalitat, d'aquest entorn. I aleshores, com ens relacionem? Ens relacionem mitjançant una eina tecnològica que li diem Evalisa. I en quin cas la farem servir? La farem servir quan ens hem de relacionar entre dues persones i necessitem que quedi una constància fidedigna. Llavors em preguntareu què vol dir això de la constància fidedigna, no? Doncs bueno, vol dir dues coses. Vol dir que necessitem que ens quedi un registre, o sigui que necessitem un registre. Jo, per exemple, li has d'enviar una cosa a la... com et dius? A la Maria Josep. Doncs vinga, a la Maria Josep li dic, Maria Josep, escolta, jo vull que ens quedi constància d'això i necessito que n'hi hagi un registre, perquè jo abans t'ho enviava amb aquell paperet i amb aquella formalitat que sempre ho hem fet, i hi havia un registre de sortida manual, i ara jo a tu t'ho enviaré amb aquest registre, però que en comptes d'aquest registre fer una persona, ens ho faran de forma automatitzada. I aleshores farem servir l'Evalisa. Vol dir, substitució de l'Evalisa tradicional per una Evalisa electrònica. Sí? Però ara resulta que en comptes d'enviar-li un document, jo li vull enviar alguna cosa a la Maria Jesús, li vull enviar a la... perdona? A la Maria. La Maria, a la Maria tinc més confiança, mira. La Maria tinc més confiança, resulta que la Maria, jo dic que això del registre, doncs no ho necessito. Però per altra banda, sí que no m'acabo de refiar de la Maria i sí que necessitaria tenir un justificant, necessitaria que em quedés traça de que jo li he enviat una cosa a la Maria. Aleshores, en aquest cas, sí que faria servir també l'Evalisa electrònica. Són els dos casos. Substitució de l'Evalisa en paper i quan jo necessito unes evidències, un justificant de que jo he enviat una cosa a una altra persona dins de l'entorn de la Generalitat. Sí? Aleshores, una matització que sí que crec que és important. Si habitualment nosaltres ens relacionem per correu electrònic i ja tenim prou, és el correu electrònic el nostre mitjà de relació. Només farem servir l'Evalisa en aquells casos que realment la necessitem. Vull dir, ara no estem... Vull dir, cada cosa ha d'haver-hi aquesta
proporcionalitat, no?, entre el que necessitem i l'eina que fem servir. Si fins ara es relacionava amb el correu electrònic, continuarem amb el correu electrònic. Sí? Què més? El per què es van plantejar aquest projecte, no? Ja fa uns anys. Doncs es van plantejar aquest projecte perquè, bueno, una de les dades que teníem i que ens van impactar molt és que quan jo li enviava una valisa en paper a la Maria Jesús, anys enrere, te'n recordes, Maria Jesús, clar, doncs teníem uns terminis promitjos, això són estudis antics del 2010, però sí que ens serveixen com a orientació per fer-ho. Aleshores, els terminis mitjos que teníem de l'enviament d'aquesta documentació interna per valisa tradicional era de 3 a 6 dies. Un 43% trigaven de 3 a 6 dies. Això és molt actualment, el món en què vivim, en què estem constantment enviant dos missatges instantanis. Aleshores, és com anar una mica desfasats de la realitat que tenim ara actualment. Per tant, és un punt clau a incorporar el perquè d'aquesta nova solució. Després, també tenim estalvis amb recursos humans i en paper. Evidentment, si no hi ha tota una sèrie, com que és molt més ràpid, tenim màquines per mig, evidentment hi haurà més participació humana. També tenim estalvis en papers, això també és evident, no? Són coses evidents, però bueno, que s'han de posar també sobre la taula. Després també reduint costos perquè molts departaments tenim contractades empreses externes. Doncs tot això també ja no caldrà, perquè real és instantani el moment en què jo m'estic relacionant amb la Maria Júlia i la Maria de forma tan directa, no? Per tant, globalment tenim una eficiència en el sistema. Què és el que ens aporta aquest projecte? Per què aquests 3 a 6 dies? No? Per què es dilatem temps amb el temps actualment? Doncs dilatem molt amb el temps actualment quan ens enviem una valisa tradicional, doncs perquè en realitat hi ha molts sectors que estan implicats. Sembla una cosa que estem molt habituats en el dia a dia, no? Que és normal, doncs, que jo quan faig una valisa li baixo, ei, mira, que això va cap al registre, i que el registre ja té la seva rutina, no? De passar-lo, registrar-lo, de passar-lo a algú que ho ha d'enviar a l'altre departament, de fer la còpia i enviar-la a qui m'ho ha enviat, i quan entra al departament torna-hi, tens una safata d'entrada, tens una altra vegada el personal de registre, aquest personal de registre puja i li dona a la de dalt, vull dir, és tot molt complex, no? I aleshores, què és el que pretenem amb aquest nou producte? Aquest nou producte el que pretén és que tota aquesta part que us he posat aquí és la que queda simplificada, desapareixen. Aleshores, clar, si tota aquesta part d'aquí que us he marcat, totes aquestes, ja no hi ha persones que van amunt i avall amb papers, ja no pugen al registre amunt i avall, tota aquesta simplificació ens fa que aquest quadre tan complex se'n simplifiqui d'aquesta manera. De fet, hi haurà una relació directa i instantània entre l'emissor i el receptor. Això serà directe. Ara, evidentment, perquè això sigui possible, cal tota una sèrie de desenvolupaments, cal una sèrie de la nostra plataforma, i ara us anirem explicant quines són les prestacions que fa aquest producte valisa electrònica. Bueno. Algun dubte fins aquí? No. Bueno, doncs vinga. Com funciona aquesta valisa? Ara resulta que jo vull enviar-li una valisa, doncs, qualsevol de vosaltres, no? Aleshores, doncs, bueno, com ho faria? Ho faria de la següent manera, molt fàcil. Jo entraria, no, a les aplicacions que actualment tenim, amb diferents llocs d'entrada, que ja us ho explicarem, i amb posterioritat a la presentació, i bueno, doncs, entraria aquí, i en principi la possibilitat que tindria és, com qualsevol vegada que entro jo, em poso la meva paraula de pas, usuari i contrasenya, que posem a l'Atri, sense cap mena de problema, entraria, i bueno, doncs prepararia la valisa, no? I l'enviaria. A veure, evidentment, pot ser que, a més, a les valises actualment normalment tenim els interessats, els CAPs, però que és qui consta com a titular de la valisa, però sabem que qui en realitat està preparant prèviament i tot això és també una intervenció de personal administratiu. Doncs aquí, en aquest cas, també podem tenir, o d'algun altre, personal de suport. Doncs en aquest cas també hem previst aquesta figura, però entrarem més tard, simplement perquè sapigueu fer una mica la idea de com va. Aleshores,
Entro aquí, com us hem dit, entro a la pantalla, és una pantalla, us has de dir que la balissa electrònica, normalment les coses que treballem a nivell corporatiu es poden consumir de forma automatitzada i integrada amb aplicatius, però en aquest cas no és així, es consumeix per frontal, o sigui, sempre hi ha d'haver la intervenció d'un empleat públic que sigui qui fa l'actuació i l'inici d'aquesta tramesa, sempre hi ha una persona física. Una o dues a les que, o les que corresponguin perquè tenim aquesta figura. Aleshores, entrem aquí i jo dic, vale, pues jo ja he accedit, ja he entrat, ja tinc la meva, ja m'he autenticat i, bueno, com sempre, no? Les mateixes que poso a l'altre. I envio la balissa, li vull enviar la balissa amb aquesta persona. Amb aquesta persona serà la Maria, no? Em queda que la Maria l'enviava amb balisses, pues jo estic aquí, soc la Rosa Gallego, preparant tot això, i li vull enviar una balissa a la Maria Jesús. Pues bueno, entraria aquí, no faria servir, no cal que tingui TECAT, o sigui que és el que us deia, si jo vull fer servir la meva TECAT, puc fer-la servir, però si no vull fer servir la TECAT, jo estic tranquil·la que l'aplicació quedaria rastre de que jo m'he autenticat i a més l'aplicació ens signarà aquesta tramesa. Per tant, estem tranquils de que la balissa, el producte balissa, dona la seguretat i la integració necessària amb aquesta doble combinació, que tecnològicament això ens queda cobert. Vull dir que es quedeu tranquils de que jurídicament complim tots els requeriments jurídics i tecnològics. Això és el missatge que us volia passar. Però clar, evidentment, si és una, si és una balissa, ha d'haver un registre. O sigui, no podem entendre una balissa sense un registre. Si el registre abans era en paper, no? Pues ara el registre ha de ser de forma automatitzada, però també tenim un registre, tenim aquí. I una vegada que l'aplicació, no, ens ha fet tot això, doncs resulta que a la Maria Jesús ja té depositada la seva balissa. Tot això que us explico tan lent, és un moment, no? És, Maria Jesús, pam, pam, envio, pum. Bueno, després ho veurem, vull dir, però que és un moment d'enviar-ho i que ella ho rebi. Per això els aplicatius van funcionant, van, fent, van signant, van contra el registre, tot això són coses automatitzades que nosaltres és transparent. Aleshores, la Maria Jesús com sap que a ella li ha arribat una balissa? No? Preguntarà, escolta, tu m'has enviat una cosa, però jo què sé? Doncs aleshores ja tenim preparada la pròpia aplicació perquè li enviï un correu electrònic amb ella. Aleshores, la Maria Jesús estarà al seu correu i de cop i volta veurà que té un avís, un correu electrònic, li diu que té una balissa. I ja té dues opcions. Entra directament per aquest link i ja entra directament al producte balissa o entra per les altres mitjans que també tenim disponibles, que després us ho explicaré. Bueno, aleshores, i jo com sé que la Maria Jesús ha llegit això? Doncs també es pot parametritzar d'alguna manera en la que a mi, en el moment en què ella rebi aquesta balissa, vingui cap aquí i m'informi tant a mi com si jo tinc un col·laborador. Per tant, veiem que tenim tot el circuit tancat d'avisos, d'alertes i hi ha més prestacions complementàries que hem de configurar que després també us explicaré. Fins i tot jo puc saber si li puc posar una data en la que a mi m'interessa que ella llegeixi, hem de donar resposta a alguna actuació, doncs abans d'avui és divendres, doncs abans del divendres vinent. Doncs aleshores jo puc posar-me fins i tot parametritzat que a mi m'avisi si el dijous encara ella no l'ha llegit, perquè clar, jo em preocuparé de que no ha tingut temps de preparar el que hem de parlar el divendres vinent. I també m'enviaria una senyal d'alerta conforme ella encara no l'ha llegit. I si ja l'ha llegit, també. Vull dir que tenim tota una sèrie de prestacions complementàries que després us explicaran. Bueno, aleshores, el que també m'agradaria és que siguin conscients, no, de l'impuls d'aquest projecte de balissa. Aleshores, bueno, suposo que ja que coneixereu que cada any doncs es publica un acord de govern en el que, amb aquest acord de govern, què és el que es recull? Es recull tots aquells projectes corporatius que el govern determina que s'impulsaran al llarg de cada any. No? Doncs el del 2015 ja està publicat. Aquí tenim que és aquest acord de govern del 3 de febrer de 2015 en el que es detallen tant els projectes futurs que es faran, els que es començaran a desenvolupar o que són una fase 2, i també aquells altres productes que li diem línia d'impuls, però que simplement són aquells productes que ja estan més o menys fets i volem que s'implantin. Doncs, aquest any
el govern ha tornat a determinar que la balissa és un dels productes que es vol impulsar, per tant, que és objectiu del govern que es faci ús d'aquesta eina i, a més, que s'evolucioni. També aquí es faltaria, que ja passa que com que està tan recent, es faltaria adequar-lo i posar també que també és un producte. Per tant, que l'evolucionarem, que li donarem més prestacions en base al que necessitem. Sí? I a més, doncs, bueno, no sé si coneixeu la CIORA, però la CIORA és el Consell per a l'Impuls de l'Ordenació de la Reforma de l'Administració, que és un òrgan superior, és un òrgan de coordinació, en el que també es tracten temes d'administració electrònica. A veure, aquesta comissió és una comissió que està presidida per la vicepresidenta. I aleshores, aquesta comissió també va determinar l'any passat que la balissa era un projecte prioritari i que era desig d'aquesta comissió que s'impulsés. De quina manera es va articular això? Doncs d'aquesta manera es va fer un encàrrec i es va determinar que calia crear un grup, que és el grup d'impuls de la balissa, que el tenim aquí, que es va crear el 27 de juliol de 2014. Estava pensant que és l'aniversari de la meva filla, el 24 de juliol, però sempre he quedat així i pensat, ui, no m'havia adonat que era just aquest dia. Bueno, doncs, aquest grup de treball, estem aquí, precisament nosaltres volíem, i més que venia tanta gent en el dia d'avui, doncs volíem ser presents pràcticament tots els que formem aquest grup de treball. Aleshores, crec que és un bon moment perquè ens anem presentant. Aleshores, amb aquesta comissió, per una banda, tenim la Ruth Molina, que la Ruth Molina és la nostra experta jurista dins de la OPAE. Després també tenim el Joan Gual, que també és una persona que està treballant allà amb nosaltres a la OPAE i és el coneixedor que coneix molt en detall aquesta eina. I per tant, doncs, després ens farà una pincellada des d'una vessant més jurídica la Ruth, el Joan ens farà molt més en detall el que és la presentació de la balissa i la part més pràctica, i també tenim el Rubén Rebollo, que el Rubén Rebollo no és de la OPAE, el Rubén... No, sí, faràs, i tant que farà. No, el Rubén Rebollo és molt important, que jo crec que ens fa una reflexió també amb dos vessants. El Rubén Rebollo té un doble rol amb aquest grup, no? Primer, per una banda, perquè evidentment d'aquest encàrrec, vicepresidenta, secretaria general, doncs ell està al gabinet tècnic, que és el cap de l'àrea d'administració electrònica, i per aquesta banda també tenim aquesta responsabilitat compartida, no? Però per altra banda, el Departament de Governació ha estat un dels que evidentment hem volgut predicar amb l'exemple, i és un dels departaments que té més implantada la balissa. I això ha estat gràcies a que el Rubén, doncs, ha insistit, ha treballat i té una experiència molt important. I per això també és molt interessant que quan anem parlant i tal, jo crec que moltes de les coses que vosaltres podeu preguntar que són molt del vostre dia a dia, ell s'aportarà aquesta experiència que ha tingut, perquè jo us faré una visió més generalista, però ell sí que us pot contestar coses molt, molt puntuals que vosaltres... tingueu algun dubte o que us... Ostres, però això, sí, està molt bé, no? Perquè és com tot. I m'ho expliques això molt bé a nivell teòric i, bueno, però després, però tu quan arribes a la teva taula i has de fer la balissa, però Déu meu, això com ho organitzo, no? Doncs aquestes són les preguntes que el Rubén Rebollo serà de molt... Des de l'on vol afegir molt important. Sí? Bueno, aleshores, nosaltres tenim molts... Bueno, tenim diferents objectius com a grup de treball, però bàsicament l'objectiu que tenim és que s'implanti la balissa, però a veure, que s'implanti la balissa perquè ens permeti arribar a tenir una substitució del paper per la via electrònica. Vull dir, passar del món paper al món digital, però sempre quan requereix aquesta funcionalitat, no fer-la servir per fer-la servir. O sigui, no és que la qüestió de que tots ens posem a fer balisses perquè s'ha de fer servir, però això no tindria sentit. Vull dir, tot emmarcat des d'unes... I aleshores us explicaré una mica també quan nosaltres ens plantegem aquest projecte, evidentment, qualsevol projecte ha de tenir uns objectius. I aleshores, volia compartir també amb vosaltres quins són els objectius que tenen els departaments. Els departaments tenen uns deures amb això de la balissa. Doncs tenen uns objectius que són, doncs això, anar fent formació, no?, en tots i cadascun de les seves unitats,
i arribar a unes dades de balissa, no? De meses que s'havien pactat, que en un principi doncs, bueno, seran aquestes que tenim aquí posades. Dir-vos que, a veure, que estem contents perquè ja hi ha departaments que ja han assolit la fita fins i tot del 30 de juny de 2015, com és el Departament d'Ensenyament i el Departament de Governació, ja tenen assolida aquesta fita. I de que si hi ha algú d'aquí, possiblement ja li haurà arribat aquesta informació d'alguna manera. Perquè a vosaltres us ha arribat informació d'impuls de la balissa. A veure, Girona sou especials, no? Amb tot el carinyo. I hi ha de diferents departaments, no entenc? D'aquests dos departaments teniu informació de que s'hagi d'impulsar aquest producte? Sort que estem aquí. Bueno, no passa res. Vale. Però cap de vosaltres, les vostres àrees d'organització, dic perquè amb això sí que... No. Preguntava si cap dels que esteu aquí, cap departament, les vostres àrees d'organització, perquè... No se sent? Sentiu? Hola? Ah, no, preguntava... No, que em sobtava una mica dir cap departament dels que esteu aquí representant, les vostres àrees d'organització han estat ple d'algun tipus de sessió de formació o alguna cosa? Res? Perdona? Ensenyament segur. Bueno, veus, ens quadra, no? que hi ha alguns departaments que han estat, bueno, això passa tot, no? Vull dir, hi ha departaments que han estat més actius i sobretot jo us ho dic, és que Ensenyament i Governació ja està fent més de 300 balisses al mes, per tant, ho està al voltant d'aquestes dades. Que segur que heu vist a la intranet departamental, perquè això sí que crec que ho han fet ja tots els departaments. Sí, sí, no? Efectivament, ara ho explicàvem. Una notícia, un banner de l'eina, bueno, s'ha comentat a fer difusió del tema. Sí, de fet, nosaltres hem fet una mena de deures, d'alguna manera, com a grup, i que, a veure, que no entrarem en detall ni molt menys, però només que sapigueu que hi ha uns òrgans actius que estem vetllant perquè tot això tiri cap endavant, que no esteu sols. Sí? Nosaltres des de l'escola vam fer, mitjançant la responsable de formació, una pregunta a tots els departaments i ens van contestar que tothom havia, mitjançant els seus departaments, havia rebut informació i alguna formació, sigui videoconferència, exacte, sigui vídeo... Algú, si no responsables d'informació, hi havia llocs que només dues persones, hi havia lloc que 10, hi havia ensenyament que hi havia més, gent presencial, no. Algú altre havia rebut. Això és el que ens van dir responsables de formació. Bueno, doncs és una dada interessant de saber-ho i de contrastar, perquè és el que diem, no? Aquí en realitat és quan contrastes les coses i quan realment veiem si arriba o no arriba, no? On volem que arribi. Està bé, bueno, ja gestionarem això també internament. Bueno, llavors teniu la sort que el Joan és el màxim expert en balisa electrònica de la Generalitat, o sigui que teniu el privilegi de que us formi qui millor us pot formar. Bueno, doncs activitats del nostre grup, destacar un parell, només, o que... que sí que estem fent, nosaltres el que hem fet un esforç és en treballar tot aquest tema de difusió, divulgació, i sapigueu, i us convido a que entreu a l'intranet de processos i administració electrònica, perquè allà tenim un apartat de balissa en la que hi ha documentació i algun vídeo i us pot ajudar davant de dubtes que tingueu. Després, és el que hem posat aquí, a l'intranet de processos i administració electrònica. I a més també hem posat una eina que també és important que conegueu, que és que quan van començar a fer servir la balissa ens deien això, no? Pues que aquests documents que s'enviaven per balissa necessitaven assignats i trobaven el problema de que, clar, quina eina feien servir per signar. Doncs com a complement a la balissa, també de pas que sapigueu que teniu aquesta eina i que és molt còmoda, eh? Vull dir, que és molt fàcil d'usar i podeu, sempre que calgui, signar amb certificat digital amb TECAT, si no, no cal, però bueno. Que sapigueu que està. I després també convidar-vos a que, a més, la balissa té un portal de suport propi que ha fet el Consorci Mestres Oberta de Catalunya, que per cert, aquí estan les presents a la taula, però veiem que hi ha actuacions del Consorci. Per tant, ens faltaria representació del Consorci, però també que sapigueu que tenim dues persones que avui no són aquí, que són el Xavier Llevaria i la Marta Arderiu, que són les que formarien part d'aquest grup
d'impuls de la balissa. Eh? O sigui, tenim aquests tres òrgans que són els que compartim. Bueno, doncs el Consorci, que és el que ens ha Consorci de Mesa Soberta de Catalunya, és el que ens ha desenvolupat l'eina, és la vessant més tecnològica del projecte, també ha fet tot un portal dedicat a la balissa. I aleshores aquí també hi ha molt contingut propi de la balissa. També us convido a que entreu i que ho mireu. Bueno, aleshores, bueno, que sapigueu que nosaltres, això que us deia, que érem tots una mica sorpresos, doncs hem tingut reunions amb els departaments, hem estat parlant de tots aquests objectius que tenim compartits, estem constantment amb ells, d'alguna manera nosaltres els hi passem informació, però també en ells, o sigui que és un feedback, no? Que nosaltres donem informació d'activitat, fem una mica de seguiment, els demanem si tenen més suport, i per altra banda, nosaltres passem comptes i els hi preguntem què és el que estan fent i què és el que no, com van de la formació, tota una mena de... I per què necessitem això? Perquè nosaltres al final tenim un encàrrec de Ciora i en aquest encàrrec nosaltres també hem de passar nota. I com ho fem? Pues passem nota periòdicament quan es reuneix CIMEA, via CIMEA, que bueno, són diferents òrgans que tenim, però és d'alguna manera la forma que tenim de relacionar-nos i passem nota de com van els departaments. Bueno. No em voldria tampoc allargar, i és el que deia, les llars d'organització tenen també uns deures. Nosaltres, els interlocutors naturals nostres, són les llars d'organització. Les llars d'organització doncs, són les encarregades de difondre tot això que estem dient i que, bueno, doncs que en alguns casos ha arribat i en d'altres no. No? Bueno. Aleshores, quins resultats tenim de la balissa? Doncs la balissa, nosaltres personalment estem contents del que hem avançat. Volíem transmetre que ara tots els departaments estan fent servir la balissa, uns en major grau que d'altres, evidentment, però tots estan fent servir. Per tant, que estigueu tranquils, que és una eina bueno, provada, que ja té una trajectòria i que, bueno, que comença a ser ja d'ús més habitual. I que bueno, des de la balissa no tenia, era un producte que el tenien fet, però semblava com que no s'acabava d'emprar i que sapigueu que en tres mesos s'ha triplicat l'ús de la balissa. O sigui, des que vam començar a crear el grup de treball i vam començar a posar-nos en contacte als departaments, doncs com aquí veieu, hem passat de 359 balisses al mes de setembre, que és poquíssim, a tots els departaments que tenim, i a final de desembre ja estaven amb més de 1.100. I les dades que tenim del mes de gener, perquè clar, febrer encara no el tenim tancat, doncs ja estem a 1.352 balisses. I els departaments també ens han comentat això, que tots els departaments ja han posat notícies publicades a la vostra intranet, en algun cas han linkat coses, vull dir, però que la informació, tots els que esteu aquí, la teniu també a les vostres intranets, perquè els departaments així ens ho han dit. Les altres organitzacions han comentat que ja ho han fet. I també vosaltres, de quina manera podeu accedir-hi, a més d'altres entrades corporatives, també podeu entrar perquè a cadascuna de les vostres intranets teniu link. Aquí van dient que no, eh? Ara ja estic preocupada. A quin departament sou? De quin departament sou? Interior. Pues interior està. Direcció general. Bueno, però és que l'entrada és comuna pel departament. No? Teniu una específica, teniu... Bueno, pues això hem de... Vale. Perdona, no, és que no sé... No està actualitzat? Sí. La presentació. Bueno, evidentment, sí, ja parlarem amb les àrees d'organització perquè vagin actualitzant les dades. Una cosa sobre però les dades... La presentació que estem fent servir no és la presentació d'Helena, és una presentació que inclou també el projecte aquest d'impuls que estem fent, una mica més la nostra funció, no és exactament la mateixa. O sigui, a la intranet de cultura segurament teniu la d'Helena amb les funcionalitats i explica el que un usuari necessita saber. A veure, és normal també que clar, el departament no té el control de la visió més transversal. Igual doncs, potser si allà està, igual han posat alguna dada corporativa, però igual no estan actualitzades. Però bueno, ja prenem nota i enviarem un correu i parlem. Eh? Bueno. Més. A veure, provo. A veure, ara provem. Em sentiu? Bé. Ara és que he cridat molt. Crida.
Sí? Bueno, continuem. A veure, quins aspectes claus té la balissa? La balissa, un dels aspectes que té importants és que ens dirigim de persona a persona. No? O sigui, jo li vull enviar, jo soc la Rosa Gallego, i li envio un correu a la Verge Jesús. Ens ho enviem nosaltres. Evidentment, jo estic treballant a l'OPAI i tu estàs treballant al CatSalut. Mira, CatSalut. Jo havia treballat al CatSalut també. Doncs, però ens ho enviem entre ella i jo. Eh? Vull dir, això és, és personal. I, bueno, per què ho fem així? Pues, perquè va contra GICAR, que és on troba la informació. Però bueno, aquestes coses més tecnològiques ja les parlarem després. Què és el que ens ha preocupat a nosaltres de la balissa? De la balissa el que hem volgut és tenir una eina molt intuïtiva. I aquí us direm que hem tingut a vegades algun encontronazo carinyós amb els departaments perquè volíem, ens proposaven modificacions de l'eina i nosaltres el que precisament volem és que sigui fàcil, que sigui el més semblant a un Gmail, era el nostre objectiu. Vull dir, no complicar-la i que no fes prestacions que eren pròpies d'un altre producte corporatiu, no? Una llista corporativa, i que no havia de donar la balissa. Això també entrarem més en detall després. Una cosa important, que no ens preocupem, que no necessitem tots tenir TCAT, no és necessari. Si la voleu fer servir, perquè vosaltres us quedeu més tranquils, la podeu fer servir, no hi ha cap mena de problema. Tu poses la teva TCAT i signes. Però, si no vols, que estigueu tranquils, que l'aplicatiu us ho farà. Farà aquestes funcionalitats. Per tant, una altra cosa que és important. Després, una altra cosa més important és que no requereix gestió d'usuaris. Una de les coses que ens complica molt, perquè segurament sou usuaris d'interoperabilitat o feu servir mòduls comuns de còpia compulsa, de... Sí? Ja us sona aquestes... Sí? Bueno. I el primer que fem és que... O usuaris d'ACAT, també? Sí? Bueno, val, és que... Doncs què és el que hem de fer sempre? Sempre us diem, escolta, és que per fer servir això us heu de donar d'alta, us heu de posar en contacte no sé qui, amb no sé quantos. La balissa, no. O sigui, si vosaltres voleu, quan arribeu ara a la vostra feina, envieu una balissa, ho podeu fer. Vale? No hi ha gestió d'usuaris. Això és una cosa importantíssima. No cal que parlem amb ningú. El que passa que, clar, no ho poseu a enviar balisses i balisses així perquè sí, però si no la registren diran, però per què fan servir totes aquestes balisses? Vull dir, però que la idea és aquesta, quan tingueu la necessitat de fer servir la balissa, no cal que us doni d'alta ningú. Ja ho podeu fer des d'avui mateix. És un accés obert. Té les màximes garanties amb el sentit de que té fins i tot un justificant, que després us ho ensenyaran tot això, però ara, perquè us arribi, la idea és que si jo li envio un correu a una balissa a la Mare Jesús i després resulta que la Mare Jesús, que ja havia dit que no me'n refiava gaire d'ella perquè l'enviava per balissa, tenim un problema amb un tercer, jo puc tenir un justificant que la pròpia balissa, el propi producte de balissa ens ofereix per totes les balisses que s'envien, tindríeu allà un justificant que després el veureu, que queda traça de tot. I si fins i tot arribéssim al punt en què hem d'anar a un jutjat, això té plena validesa. Vull dir que té màximes garanties, en aquest sentit estigueu tranquils. I després, bueno, que evidentment el que us he comentat del tema de la signatura. Després, altres preguntes que ens fan normalment amb els productes, perquè tenim molts productes corporatius i aquest és un mes. A vegades tenim problemes. Ai, escolta, és que clar, jo vull enviar un document amb molt pes, ara què faré? Doncs pues no tenim tampoc problema perquè, primer, que admet qualsevol format de fitxer, per tant no tenim problemes de cap tipus, i a més que podeu enviar un màxim de 10 fitxers, jo crec que... amb un màxim de 100 megas per balissa. Jo crec que si amb 100 megas per balissa no tenim prou, no sé, potser ens ho hem de fer mirar, no? A veure què és el que s'estem enviant, llevat que estiguin parlant de planos i coses d'aquestes que ja estem parlant d'una altra història. Però amb el, o sigui, amb el funcionament habitual de la balissa no hem tingut cap problema en tenir un màxim de 10 megas. Bueno, hi ha un màxim de 10 megas per fitxer, vull dir que podem enviar 100 fitxers d'una mega, si voleu. Vull dir, però que no tenim cap problema. Després, en general, també té control, que és el que explicava abans, ja no vull insistir, però que jo sé quan la persona que l'ha enviat la balissa l'ha rebut. L'ha rebut, no, l'ha llegit. Vull dir, que amb això tenim control. Després, està adaptada a les necessitats. Una de les coses que hem fet és tenir en compte la situació real, no? Veure com funciona l'administració, en el sentit de que no tot ho fem, no ho fa sempre el titular, sinó que també hi ha un suport. També s'ha volgut donar-li aquestes funcionalitats i tenir-les en compte.
Una cosa que crec que també és interessant és que té una oficina de registre única i per tant no té en compte la ubicació física de les unitats. A més, també puc enviar balisses a més d'un destinatari. Si jo vull enviar una balissa a 3 persones, pues la puc enviar de cop i es generaran 3 balisses diferents. Vull dir que té funcionalitats bastant diverses. Què més tenim? Vosaltres ara em direu, bueno, tu em dius que ja puc fer servir la balissa, però bueno, dintre d'aquest grup, què cal, no? Perquè jo pugui fer servir aquesta balissa hauré de tenir complir certs requisits. Pues, bueno, els únics que s'han de tenir és que has de pertànyer a un departament o organisme de la Generalitat, perquè estem dient que es parli a sonar-nos dintre de la Generalitat entre nosaltres, i està donat d'alta al directori corporatiu. Vull dir que són coses molt simples que crec que el que són departaments amb estricto sensu complint. Vull dir que no ens genera problema. Bueno, està informat el correu electrònic amb el GICAR, ho hem posat perquè en algun cas sí que hem trobat que no estava informat el correu personal, bueno, corporatiu, i aleshores hem hagut de fer alguna gestió. Però bueno, en principi veiem que no hi ha cap problema per fer-lo servir. I després de fàcil accés, que ara es pot accedir a l'eina des de qualsevol lloc, només cal que tinguis cobertura a internet. Vull dir que hem fet una eina amb bastant accessibilitat. Després, aleshores, com accedim a la balissa, no? Això que comentàvem abans. Doncs podem accedir des de diferents fronts. Totes les intranets dels departaments, llevat d'algun cas especial, ara ja fem la salvetat, doncs tenen l'accés a la balissa. Per tant, podeu entrar per aquí. Podeu entrar pel portal d'administració electrònica. Coneixeu el portal d'administració electrònica? Sí? Bueno, perfecte. Doncs és el frontal que tenim nosaltres per l'ús mitjançant persones, vull dir, sense integració, de les diferents eines corporatives vinculades a tramitació, interoperabilitat... Doncs aquí també el tenim posat. Després, podeu entrar també directament per l'EACAT, perquè al final no hem de ser quadrats, no? Si podem entrar per diferents punts, doncs depenent d'on estem treballant, es pot anar millor que per un altre. O posar un enllaç directe. El que passa és que bueno, posar l'enllaç no sé si és molt, molt còmode, però ho hem posat més aviat perquè en el moment que jo rebo la balissa, no, pues puc, no cal ni que surti d'aquí, sinó que directament des d'allà entres amb aquest link i te'n vas directe a la balissa. O sigui que ho tenim com molt, molt fàcil. Rols que tenim. Jo ara us explico només la idea general i després amb els exemples concrets veureu com això s'articula. Ho dic perquè la gràcia de tot això és que des d'un bon principi puguem determinar els rols entre nosaltres, no? Vull dir, qui fa què, qui és el que enviarà la balissa, qui és el que m'ajudarà a mi, o m'ajudaran tot o parcialment. És muntar una mica les regles del joc. Quan ja tenim muntades aquestes regles, després ja, no? En principi sí que ens hem d'aturar a dir, a veure, com fem aquest joc d'enviament? I a partir que ja ho tinguem clar tots, quin rol juga cadascú, doncs a partir d'aquí ja podem començar a enviar balisses. Però sí que hi ha d'haver un moment en què s'hem de plantejar aquestes regles. Aleshores, quin tipus de rols tenim? Doncs tenim el rol d'usuari, el rol d'emissor, que l'emissor al final és el titular de la balissa, no? És el responsable d'aquella balissa, és el principal, què li diem? Això no tenim cap dubte, no? Cap mena de problema. Però aquest principal pot ser que ell es vulgui configurar col·laboradors. Necessito suport i jo em vull configurar col·laboradors. De col·laboradors, aquest titular pot tenir els que consideri, un o varis. Vull dir, no hi ha cap mena de problema, depenent, no?, de les necessitats que tu tinguis. Podem tenir un rol també de visualitzador. El rol de visualitzador, intuïtivament, perquè us feu la idea, seria aquella persona que amb el correu electrònic li poso en còpia, no?, d'alguna manera, que pot visualitzar, però no van adreçades amb ell, no li queda constància, no pot fer accions. Seria una mica la idea d'aquest rol de visualitzador. Per tant, no pot retornar una balissa, quan ha llegit una balissa no s'envia avís de lectura a l'emissor, és només mirar, però el que ell faci no té cap implicació. Si rep una balissa a l'emissor i l'obre, o un col·laborador sí que queda rastre, però el visualitzador no. Però és una mica la idea del CC en còpia que tenim quan treballem per correu electrònic. Sí? I després la figura més important és la de col·laborador, la que li hem donat més importància. La figura de col·laborador
O sigui, el principal, com dèiem, pot fer designar diversos col·laboradors, però jo alhora, com a col·laborador, també puc tenir diferents principals. No hi ha cap problema, vull dir, tot això està, no? Depenent de les necessitats. I llavors jo què podré fer? Pues preparar les valises pel principal, i preparo les valises, les pot enviar ell, les puc enviar jo, però jo sóc aquest, faig aquest rol. I a més també puc tenir informació de les valises que jo envio o de les valises que reba el meu principal, amb caràcter general. Però després, opcionalment, quan us ho dic que es marquen les regles del joc inicialment, aquest principal ha de determinar també quin grau de, com us diria, quin grau de confiança té amb aquest col·laborador, i llavors es pot optar per diferents opcions, o deixar-li enviar balisses en nom del càrrec sense el seu vistiplau, o dir no, perdona, dic, tu prepares, però jo t'has donat el meu vistiplau abans de que ho enviïs. Veiem com ja anem complicant una mica el puzzle. I després també podria ser que visualitzessi totes les balisses que també té el titular o no, ja ho veurem posteriorment. I qui veu també les balisses? Pues les veu el personal de registre, però les veu aquestes i veu qualsevol altra de registre del seu departament. Vull dir, però són totes les persones que poden visualitzar balisses. I bueno, finalment, dir-vos això o fer més èmfasi en aquest tema que us deia, de que cal establir aquestes regles del joc. I com les fem? Doncs cada usuari configurant tots els col·laboradors que necessiti, determinant aquests col·laboradors, a qui decideixes si aquest col·laborador vols que accedeixi a totes les balisses del titular, les que li entren, les que fa, les que li surt, que seria d'alguna manera aquest més rol de personal de suport administratiu, no? Que té el titular plena confiança en ell, o diu, no, jo vull que m'accedeixi només a les balisses que ell ha creat, que és aquesta funcionalitat es va pensar molt, en, per exemple, amb els directors de serveis. Els directors de serveis tenen, a banda del seu suport administratiu, que segurament li pot donar confiança en tot, bueno, o no, que és la seva decisió, per veure-ho tot, però en canvi, per altra banda, pot tenir persones que s'encarreguen de temes de recursos humans, persones que s'encarreguen de temes de contractació, m'ho invento, persones que... temes de gestió econòmica. Aleshores, clar, tot no pot veure tot, perquè és que no tindria sentit. Llavors també s'ha creat aquesta figura, és el col·laborador parcial, col·laborador temàtic, col·laborador que visualitza només aquelles balisses en les que ell ha intervingut. Per tant, aquesta és la situació que tenim i que el titular decideix inicialment quines potestats li dona a aquests col·laboradors. I després és el que jo us havia comentat, que un usuari col·laborador pot ser col·laborador de més d'un usuari titular, que no hi ha cap mena de limitació. Bueno, dir-vos això, que la balissa, o sigui, és important que la coneguem tots, perquè la balissa l'emprem tots, vull dir, diferents nivells, des del conseller que ha de fer, que pot fer servir la balissa, fins a tots els, tots en algun moment determinat, no? Pues podem fer servir la balissa, el suport administratiu, nosaltres, qualsevol nivell de tècnic, vull dir, tothom en un determinat moment pot tenir la necessitat de fer o preparar una balissa. I aleshores això s'ha de tenir en compte. I també sí. Tots som potencials destinataris de balises. Sí. Penseu, per exemple, en el cas de governació, però presidència també, que ara ha començat amb el tema de reconeixements mèdics, però en el nostre cas s'envien els triennis, graus consolidats, i molts departaments estan començant a treballar amb això, en l'enviament de certes tramesses d'aquest estil. Per tant, tots som potencials destinataris. I dir-vos precisament això, que com que són potencials destinataris, fins i tot amb aquest neguit de ser potencials destinataris, jo volia agrair també que el Departament de Cultura, no, doncs van fer un vídeo ells mateixos de, ostres, si reps una balissa, què fer? I aquest vídeo també el tenim compartit a la intranet. Vull dir que sempre estem fent, com molt bé diu el Rubén, aquesta visió més d'enviar, però evidentment també es rep, i a vegades hem rebut alguna trucada, dir, he rebut una balissa, què faig? Doncs el que intentem amb el dia d'avui és això, no? És veure els dos punts de vista i quan t'arriba una balissa saber què implica i que et doni certa tranquil·litat de, que, bueno, de com t'has de manegar amb aquestes coses. I ara us deixaré amb la Ruth, que ja, com que ja us he comentat que era l'experta en temes jurídics, us explicarà els requisits jurídics en les comunicacions electròniques, i després ja passarem amb el Joan, que farà que tota aquesta part més pràctica. I sobretot, insisteixo, m'heu preguntat el que considereu. Bon
Bon dia a tothom. Se sent bé? Se sent? Doncs bueno, jo faré dues transparències molt curtes, gràcies, molt breus, amb l'únic objectiu de situar el que és la valisa electrònica, què fem dintre de la valisa electrònica. Us explicaran l'aplicatiu, us explicaran el sistema, us explicaran el procediment per donar d'alta, etc. Però què ens queda? Per què estem fent la valisa? Què hi ha darrere de la valisa? És un document electrònic? És un tràmit electrònic? És una comunicació electrònica? Què hi ha a darrere de la valisa i què hem de fer, per tant, amb aquest resultat? Realment, amb una valisa electrònica el que estem fent és una comunicació electrònica. Les comunicacions electròniques ja estan bastant definides en les lleis de procediment administratiu, tant les comuns com les per part nostra la 26/2010 i altres normes com la llei d'accés de la ciutadania als mitjans electrònics, el decret nostre de desenvolupament i impuls de l'administració electrònica dintre de l'àmbit de la Generalitat. Hi ha diferents regulacions i en tot cas defineixen les comunicacions electròniques de diferents maneres, incorporant uns requisits amb un tipus de comunicació, altres requisits amb altres tipus de comunicació. En definitiva, un correu electrònic és una comunicació electrònica. Un missatge SMS és una comunicació electrònica. Una notificació electrònica, les que fem a través de l'Enotum, són notificacions, són comunicacions també electròniques. I després hi ha un calaix que li diuen les comunicacions electròniques, que és ben bé el que fem nosaltres interadministrativament. És a dir, dintre de les nostres comunicacions, tant amb els ens locals, amb òrgans de l'administració de la Generalitat, altres òrgans adscrits, ens comuniquem. Ens comuniquem amb uns requisits que la llei estableix, que ara veurem. També ens comuniquem, podríem dir, que l'ATRI i les comunicacions que ens fan a nivell de gestió de personal a través de l'ATRI també són comunicacions electròniques. Ara veurem si podrien ser definides com a notificació o no. Però en tot cas el que volia és que tinguéssim un mapa per situar aquestes comunicacions que fem a través de l'Evalisa per saber què són. Bé, l'Evalisa electrònica el que realment està fent és una comunicació electrònica a stricto sensu. Deixa constància de la transmissió i de la recepció de les dades, té una constància del contingut íntegre de la comunicació, hi ha una identificació de forma fefaent del remitent i del destinatari, això sempre. És el requisit genèric d'una comunicació electrònica. Per tant, l'Evalisa reuneix aquests requisits. A més, quins altres requisits reuneix? Doncs gairebé tots els d'una notificació electrònica. Això és molt important, diferenciar que l'Evalisa no és una notificació electrònica, sinó que és una comunicació electrònica. Per tant, en aquells procediments administratius o en aquells tràmits administratius on la llei requereixi, per a complir amb el tràmit, d'una notificació, l'Evalisa, en principi, no seria l'eina per fer servir. Què ens pot passar? Doncs que ara mateix hi ha procediments administratius interns, que podrien ser, sobretot a nivell de personal, comunicar un trienni, estricto sensu, el trienni és una resolució, o a la consolidació d'un grau és una resolució que s'ha de notificar a l'interessat. Nosaltres a nivell governació vam decidir, i bueno, evidentment amb el vistiplau de la nostra assessoria jurídica, que totes aquestes comunicacions o notificacions electròniques reunien tots els requisits perquè fossin tramitades a través de l'Evalisa. Per què? Perquè l'única diferència és la capacitat de l'eina de poder fer constar el rebuig de l'interessat. Difícilment trobarem un funcionari que no vulgui consolidar o que vulgui rebutjar la consolidació d'un grau o que vulgui rebutjar un trienni. No m'ho puc imaginar, però bueno, podria passar. En tot cas, també l'Evalisa dona la capacitat, veureu a l'hora del Joan, a l'hora que us expliqui una mica com funciona, de poder retornar l'Evalisa electrònica i allà podríem fer constar, escolti, no estic d'acord, jo mereixia un trienni més, per exemple. No? De notificacions electròniques, com hem dit, ens podrien trobar que dintre del nostre àmbit de comunicació intern, dintre de les administracions, ja ho hem dit, poguessin trobar, per exemple, com amb l'EACAT, no? Alguna notificació que s'hagi de fer amb un altre ens local. Tingueu en compte això, es pot fer servir perfectament, té els mateixos requisits jurídics que una notificació electrònica, a excepció del rebuig. Per tant, l'Evalisa, a més, habilita mecanismes per permetre a la persona interessada que conegui de manera efectiva que ha rebut les notificacions a la seva bústia, garanteix la identificació de la notificació, acredita el justificant de recepció, de notificació d'acceptació, però no el de rebuig, aquí està la diferència, hi ha un xifratge per via telemàtica
mitjançant el qual es produeix la notificació en l'interessat, garanteix l'acceptació, no el rebuig, com hem comentat, mitjançant mecanismes de signatura electrònica. D'acord? Per tant, diem que la balisa electrònica estaria a cavall amb aquestes dues figures. L'utilitzarem o l'utilitzem actualment també per notificar procediments administratius, sobretot que tenen un caire positiu, és a dir, que el resultat és favorable per a l'interessat. Per tant, produeix un efecte positiu i difícilment ho rebutjarem. Però ens podem plantejar, evidentment, que fins i tot puguem preveure que amb un tant per cent petit hi hagi un rebuig, habilitar dintre de l'eina, per exemple, el retorn com una forma de rebuig i continuarem el procediment, doncs, tal com està establert, doncs, notificant en mà, notificat a través d'un correu certificat, etc. A nivell jurídic, aquest és el context dintre del procediment i del règim jurídic. Dir-vos també que els que esteu més posats segurament en procediments administratius, hi ha una gran reforma estatal que ja arriba, que sembla ser que ja és imminent, teòricament en el mes de juny. L'Estat ha presentat al Parlament uns avantprojectes on realment ja s'està fusionant tot el que és el procediment administratiu comú en paper, teòricament tot estava escrit des de l'any 92 en paper, perquè sigui tramitat en paper, s'està fusionant amb la llei de la 11/2007 sobre els mitjans electrònics. Per tant, el que ara estem explicant dels requisits jurídics de la notificació electrònica, com si fossin diferents a la del paper, això s'acaba ja. Tots els requisits seran electrònics. I com a administració, que sapigueu que d'aquí dos dies tenim l'obligació de comunicar-nos entre nosaltres, entre òrgans, i és una de les qüestions que són cantals amb aquesta reforma que us estic explicant, entre administracions serà una obligació. Comunicacions interadministratives sempre a través de mitjans electrònics. Com us he explicat, tenim diferents formes de comunicar-nos a nivell de mitjans electrònics. Tenim correus electrònics, tenim els SMS i aniran sortint segur que tecnològicament més eines que podrem fer anar. Però tingueu en compte que a nivell de règim jurídic de les administracions públiques i a nivell de procediments administratius, el mitjà electrònic serà la fórmula de comunicació. Hem d'anar adaptant els nostres processos, els nostres tràmits amb aquesta visió. I realment la balisa electrònica omple una part del buit per a les comunicacions electròniques que hi havia fins ara. Un correu electrònic doncs, no reuneix cap d'aquests requisits segurament. Ens servirà a nosaltres per explicar-nos coses, però no garanteix una comunicació electrònica ni garanteix molt menys una notificació electrònica, un requisit de notificació electrònica. Per tant, tenim una eina més que ens completa una mica aquest mapa i que ens permet fer alguns tràmits que fins ara doncs, potser ens hauríem de plantejar que els estaven fent pel correu electrònic i no eren del tot garantia, ni de tràmit, ni de procediment, ni a l'hora de poder després fer valdre'ls amb algun efecte a nivell de judicial o a nivell de prova. Per tant, incorporem la balisa on toca, és el que deia la Rosa, tenim el correu electrònic, no el volem substituir, no volem substituir altres eines, ni l'ATRI, que ens va molt bé per comunicar algunes qüestions, però la balisa sí segurament donarà una mica, traurà una mica de contingut al correu electrònic. Tots sabeu que quan canviem de feina o de posto de treball, una de les coses més importants és el correu electrònic. Sisplau, el teu correu electrònic guarda en algun lloc, el correu electrònic, els teus d'aquí, els teus d'allà, tenim un repositori estupendo dintre del nostre correu electrònic i quan marxem desapareix. I molta d'aquesta informació sabem que hauria d'estar en algun expedient administratiu, perquè estan generant documents electrònics i està generant comunicació electrònica que pot ser vàlida dintre d'un procediment o dintre d'un tràmit. Per tant, la balisa electrònica, que ja veureu, us explicarà amb més detall el Joan, no és un repositori, allà la finalitat i l'eina s'ha construït en aquest sentit, no és que estiguin allà els nostres documents, sinó que continuem el procediment completant-ho a nivell d'arxiu electrònic. S'ha de crear un expedient electrònic, tots aquells documents i totes aquelles comunicacions han d'anar amb un expedient electrònic, si és el cas, i si no serveix per res i hem vist que allò doncs, no té cap impacte en cap lloc, doncs s'eliminaran. Sapigueu que no s'eliminen cap dels registres que es transfereixen, és a dir, quan jo faig la comunicació via e-balisa, hi ha un registre d'entrada, un registre de sortida, tot això no s'elimina mai, no es pot esborrar mai, evidentment és un document públic, és una actuació administrativa pública i allò queda en els registres de cercat el temps que sigui necessari i en el repositori de l'eina mentre ens permeti a OC. No? Però sobretot la idea de que amb l'e-balisa
generem tràmits, generem comunicacions, generem documents electrònics que han de ser vàlids amb algun expedient administratiu. Hem de traspassar-ho i hem de treballar conjuntament amb els nostres companys d'arxius aquesta part del tràmit també, és a dir, no comuniquem i ja ens oblidem i allà es queda, sinó s'ha de traspassar, s'ha de generar el document electrònic, s'ha de fer doncs, com fem amb en paper, posar-ho en la seva carpeta i anar classificant i anar en el futur arxivant-ho definitivament on toqui. Vull dir, amb aquesta perspectiva, que també quan comenceu a fer algun tràmit, anem a començar aquest tràmit entre una organització i una altra, sapigueu que us heu de posar d'acord, també heu de treballar, a part de començar-ho fent, que ho podeu fer anar des del primer moment, tingueu en compte que heu de treballar també el procés. Jo li envio amb la Maria José, no? I li dic, bueno, doncs ara tu et quedaràs amb el document original, jo m'arxivaré aquesta altra part de l'expedient, posar-vos d'acord i treballar-ho també des d'aquest punt de vista. I, bueno, jo per la meva part res més, ja anirem intervenint quan anem fent una mica més de pràctica i qualsevol qüestió des d'aquest punt de vista doncs estem absolutament oberts i encantats de rebre. Hola. A veure, una pregunta. Amb el que heu explicat fins ara, a mi el que em costa una mica és veure quins criteris, o sigui, els criteris d'ús d'això de la balisa. ¿Vale? És a dir, quan deies allò, bueno, si no me'n refio gaire de la Maria, li envio una balisa electrònica perquè quedi constància. Em sembla que això no és un bon criteri. I ella parlava de que si governació havien dit que amb el tema dels trients, tot això, doncs que farien servir la balisa electrònica. Què vol dir això? Que cada departament haurà de mirar quines comunicacions pot fer a través de balisa o... O què? A veure, jo penso que ara per ara realment cada departament està agafant els seus procediments, els està avaluant, els està treballant per convertir-los en electrònic, però amb una visió que és el que comentem, vull dir, hem d'anar cap aquí. Obligatòriament hem d'anar cap aquí i hem d'anar traspassant els nostres processos i els nostres tràmits i els nostres expedients en electrònic. Cada vegada anem agafant més eines. Hi ha departaments que s'han posat les piles de seguida i han vist en l'Evalisa una eina ideal per fer un tipus de tràmit, que hi haurà altres departaments que ara per ara doncs, no acaben de veure per les persones que hi treballen, per el tipus de circuit que tenen muntat. Jo penso que ara per ara heu d'anar trobant-vos còmodos per provar l'eina i per trobar uns processos que realment us siguin àgils i us siguin útils. Tots acabarem passant per al tràmit electrònic. Llavors, criteri general, nosaltres fem moltes recomanacions. Cada vegada hi veureu que tenim uns llistats dintre del link que teniu i si no entreu a l'OPAE hi ha uns llistats on estem volcant tots els procediments perquè serveixi d'exemple i que pugueu visualitzar altres exemples que no us han acudit potser d'altres departaments amb què estan fent servir la balisa i per què l'estan fent servir. I veureu en aquests llistats doncs, que cadascú està plantejant doncs, un reconeixement de crèdit, l'altre està fent reconeixement de triennis, l'altre està fent informes a l'assessoria jurídica, tots els tràmits, allà els teniu. Evidentment és com fins ara. Un enviava una comunicació per fax en el departament, no ens hem plantejat mai si tots ho fèiem igual. Un l'està fent per correu electrònic, ningú s'ha plantejat que això fos més correcte o menys correcte. Tots els departaments hem anat treballant els circuits doncs una mica amb les eines que hem tingut, amb els coneixements que hem tingut i anem afegint més eines i més coneixement. Jo voldria afegir també que nosaltres com a grup d'Impulsa, que sí que estem intentant, suposo va per aquí la teva pregunta, és a nivell corporatiu, certs òrgans transversals com funció pública, com economia, també en molts processos, intentar marcar un criteri comú per tots els departaments. També és veritat, jo porto relativament poc a la Generalitat, porto 5 anys, si no, però te n'adones que cada departament en el món diguem del paper, per entendre'ns, també marca criteris molt diferents per processos similars. Vull dir que, a veure, que sí, que estem fent aquest esforç, però que hem de ser realistes, no? I en aquest sentit, marquem uns criteris generals i després cada departament, com deia la Ruth, una mica ho ajusta. O prioritza, inclús diria, no? Perquè ara mateix també portem molt poc temps i cada departament està intentant identificar quines trameses són més fàcils d'incorporar, perquè la balisa electrònica suposa això, també un canvi organitzatiu de més o menys impacte, depèn dels processos pels que comencis. No? Hola? Sí. Sí, una pregunta. Amb aquesta línia també dir-vos que a veure, no tots els departaments tenen les mateixes
regles del joc en aquest sentit. Per exemple, el test, que segurament també hi haurà aquí potser algun representant, clar, el que passa que ja parlem de molta especificitat i per això com que fem una sessió més transversal no l'hem volgut treure, però si convé, vull dir que ho comentem, ell té una circular a aquest departament i, aleshores, si ell ha creat aquestes regles del joc, pues, hi ha tota una circular interna i la balissa només la farà servir per relacions entre el propi departament i alguns organismes propis del departament. Per tant, bueno, pues això s'ha de respectar. Entens? Vull dir, nosaltres no fem un to impositiu, sinó el que estem fent és ajudar, com deia el Rubén i la Ruth, doncs, determinar certes pautes d'ajuda, però al final la decisió sempre és vostra. Llevat de que en algun cas que estem treballant en economia i en funció pública, però ja si és un tema transversal, els mateixos marcaran les normes del joc. No? Vull dir, això seria una mica diferent, però les especificitats s'han de respectar. Vull dir... Ah, no sé... Perdó. Ara sí. De tota manera, és molt important que o sigui, utilitzeu les àrees d'organització. O sigui, les àrees d'organització estem coordinats amb aquest projecte, anem en diferents ritmes perquè cadascú té les seves prioritats i les seves coses, però... Sí, una pregunta per tu, Ruth. A veure, ja fa un temps que utilitzo la e-balissa, però el problema que veig és amb els... Has dit que d'aquí poc temps la Generalitat mourem tota la documentació electrònicament. Jo el problema que veig són amb aquells documents creats, l'original està creat en paper, com aquest full de signatures que tenim aquí a l'entrada. Quan aquest full de signatures jo ho he de trametre, tinc aquest problema. És vàlid? O sigui, la e-balissa permet constatar fidedignament que jo estic enviant una còpia d'aquest document o he de fer una còpia, digitalitzar-lo prèviament? Si tu el que vols és enviar una còpia autèntica o una còpia compulsada, el fet d'escanejar, simplement un escaneig, tu estàs enviant una fotocòpia. Primer ens hem de plantejar, en aquell tràmit, si tu requereixes realment enviar una còpia compulsada. I perquè l'altre vol una còpia compulsada si tu ets el garant de la còpia original i si en el cas afirmatiu sí, efectivament, l'altre necessita una còpia compulsada perquè ha de tenir uns efectes jurídics aquell tràmit que ell continuarà fent, doncs llavors tenim altres eines com a l'e-còpia per poder fer tot aquest procés de digitalitzar de manera autèntica i crear un original electrònic d'una còpia en paper. Vale? Quan l'original és en paper. Però sobretot hem de fer aquesta reflexió de dir, realment amb l'escaneig en tinc prou i si no hi ha eines per poder digitalitzar-ho. El que fa la balisa és doncs donar fe del tràmit, però no t'està dient que aquell document que tu transfereixes és original, t'està dient que tu has transferit aquell document, t'està garantint la integritat de la transferència, però no de que el document sigui original. Si tu envies una fotocòpia, doncs és una fotocòpia el que rebrà l'altra. Però la teva pregunta, si em permets, o sigui, és molt important. O sigui, el que jo això ho veig com a avantatge, com a àrea d'organització d'administració electrònica, l'ús de la balisa, que s'està impulsant moltíssim, com deia la Rosa, ara des de la CIORA, des d'òrgans, i que això sí o sí tirarà endavant, ens està ajudant les àrees d'organització a impulsar eines que fins ara ens estava costant molt. Una és aquesta telecòpia que deia ara la Ruth, que permet a partir d'un original en paper obtenir una còpia electrònica amb validesa d'original, una compulsa electrònica, però sobretot, molt important, la signatura electrònica. La signatura electrònica portem temps als departaments intentant que tiri endavant i costa moltíssim. Gràcies a la balisa electrònica, que tenim aquests aliats ara des de molt a dalt, almenys al nostre departament i en consten molts altres, estem aconseguint que òrgans signadors que fins ara no aconseguien que entressin pel tema de la signatura electrònica estiguin signant massivament en electrònic. Per tant, ja partim, que és on hem d'anar a parar, a generar originals electrònics. Però després tenim el cas aquest que dius tu, què passa si el que tinc és un original paper, perquè el tinc, perquè històricament m'ha arribat així, perquè des d'una font que no puc controlar, i en aquest cas sí, hem d'utilitzar aquestes eines com la compulsa electrònica. O sigui, ara mateix a nivell corporatiu tenim totes aquestes eines. La que falta, i aquí jo crec que la Rosa ara també us podrà explicar, és el gestor documental.
És a dir, aquella eina que segurament molts de vosaltres esteu pensant, no?, quan la Ruta està explicant l'expedient electrònic, l'heu de guardar. Efectivament, ara mateix hi ha molts departaments, Presidència, per exemple, és un cas, ho dic, pioner amb això, porta anys treballant amb una estructura de carpetes, uns expedients electrònics basats en estructures de carpetes, en unitats de xarxa compartides, i es pot fer, i és com nosaltres estem dient als departaments, que s'ha de fer perquè hem de tirar endavant, no podem esperar a tenir totes les eines perfectes per tirar endavant aquest tipus de projectes. Ara, també us dic, ara la Rosa us ho dirà com a responsable de l'OPAE, que ja el gestor documental, ara sí, està allà a punt d'arribar. Sí, fa temps que ens sentim a parlar, ja el tenim per integració amb eines de gestió, és a dir, si vosaltres, algun de vosaltres teniu en les vostres unitats aplicacions en què gestioneu els vostres tràmits, doncs es poden iniciar, això heu de parlar amb les vostres àrees d'organització, projectes d'integració amb aquest gestor documental, i en breu en tindrem gestor documental per accés directe d'un usuari que vulgui emmagatzemar allà aquests expedients electrònics, que no us treu ningú, perquè el gestor documental no us arreglarà, diguem, el tema, que heu d'organitzar l'expedient, que heu de pensar com es classifica, que heu de tirar de les unitats de gestió documental i arxiu per utilitzar els quadres de classificació que apliquen en paper, en electrònic també establir com s'ha d'organitzar aquest expedient en electrònic i aquesta estructura, que al final es volcarà en el gestor documental, però que l'estructura l'heu de pensar igualment. O sigui, vull dir que al voltant de la balisa hi ha moltes altres eines, però bueno, el que podria veure's com una complexitat, jo personalment com a àrea d'organització reconec que ho veig com una oportunitat per ara sí tirar endavant aquest tipus de coses. I ara us he venut el meu llibre aquí, però bueno, aprofitant la teva pregunta, jo crec que és molt important reconèixer tot aquest ecosistema d'aplicacions d'administració electrònica que gira al voltant de la balisa. Doncs el que sí que us demanaria per fer possible això és amb la e-còpia, amb la compulsa electrònica, que pugueu augmentar el període de validesa, que actualment és de 3 anys, i per exemple, allà on han d'anar aquest full de signatures han de conservar 5 anys. Només us demanaria això, que si la e-còpia es pogués augmentar la validesa. A veure, primer de tot, dir-vos que efectivament, quan estem passant del món paper al món electrònic, jo crec que tenia moltes demandes d'eines, vull dir, entenem que la tramitació i tenir un expedient electrònic requereix les diferents eines. I és cert que també s'ha d'agrair als departaments de que s'estan convivint d'una manera, molt paper i molt electrònic, d'una manera molt manual i és complicat. I això, agrair-vos a tots la paciència, perquè tots anem a l'administració electrònica, i després la realitat és dura en el dia a dia. I això ho sabem i som conscients. Però també us volíem dir que amb els últims anys, sobretot aquest últim any, estem tenint productes corporatius que eren molt necessaris. Insisteixo, per exemple, amb el tema de digitalització, que és un dels temes que ha sortit molt amb molta demanda amb balisa. Dir-vos que, a veure, com a OPAE, doncs, som responsables d'una sèrie de productes, aquest és un, us ho dic perquè si trobeu que ja ho podíem coordinar-lo, però que ens oferim, que si cal que vinguem a explicar el mòdul de còpia i compulsa i digitalització segura, podem fer-ho, vull dir que no hi ha cap mena de problema. L'important és que es facin servir les eines, insistim. I d'altres eines, per exemple, que, com el tema del gestor documental, sí que el gestor documental el tenim ja aquí, el que és d'integració en sistemes d'informació, però bueno, pues això hem de tenir tots paciència perquè en el moment pressupostari en el que estem, integrar-nos amb aquests sistemes no és fàcil. També dir-vos que si us arriba aquesta informació, que us arribarà, doncs en un principi el que tenim previst és que sigui la fase, o sigui, que tingui una utilitat per la fase activa. Per precisament substituir aquestes unitats de xarxa que estem treballant, que fins ara era una solució, però ara això tecnològicament és insegur. Si tinguéssim aquí un representant del CTT, es diria que això de les unitats de xarxa, res de res. És la solució que hem tingut fins ara i que nosaltres hem donat, bueno, doncs com a òptima, perquè no hi havia cap altra, però ara sí que hem de fer-ho d'una altra manera. Vull dir, hem d'anar a aquest gestor documental, que quan estigui més endavant una mica més madur, la part aquesta de frontal, doncs també segurament doncs ja ens coordinarem per venir a explicar-la. També tenim, per avançar en temes d'administració electrònica, un altre producte que també bueno, estem gestionant, que és el tema del tramitador genèric. El tramitador genèric també és un producte que, si no teniu un sistema d'informació per un tràmit que va cap enfora, cap al ciutadà, que ha d'entrar per OBT, per EACAT, per canal empresa,
no té un sistema d'informació propi, també us donem una sortida. Vull dir que estem avançant molt amb administració electrònica. És el que jo vull que sapigueu, que quan ens imposen aquests imperatius legals cap enfora, doncs, bueno, que no ens hem d'espantar perquè s'està en ello. Vull dir, però que jo us entenc i que no sempre és fàcil, eh? Jo us ho dic i ho veig. I per això, bueno. I aleshores, respecte a la pregunta en concret que ens feies del tema dels 3 anys, és un tema que tenim identificat. I aleshores, bueno, això tecnològicament ja està, ja ho estem mirant amb CETIT i tal, i possiblement dependrà de si s'estan estudiant, si es pot fer alguna mena de migració d'aquest repositori, aquest gestor d'expedients, bueno, tot això s'està treballant. Però no és fàcil. No és fàcil. Una... Sí. El Joan us vol també matitzar. Una pregunta. M'agradaria acabar d'aclarir el tema d'aquest company vostre que comenta això. Pel tema de fer una digitalització, o sigui una compulsa que estem parlant, el tema de 3 anys amb el nostre servei de còpia no afecta directament. M'explico. Els 3 anys, el repositori temporal de còpies que diem que es guarden les còpies autèntiques, és de cara a la consulta, de cara al ciutadà que té el dret de consultar l'original electrònic. Però pel tema que tu has tret, que és fer una compulsa a partir d'un suport paper original, en principi el procediment és que tu fas la compulsa i automàticament, o no automàticament, més o menys automàticament, tu aquest document electrònic, aquesta compulsa electrònica, te l'has de portar cap al teu back office, cap al teu entorn. I a partir d'aquí és un tema de signatura electrònica que l'estat actual normatiu de signatura electrònica diuen que s'han de resignar cada 3 anys, etc etc. Però vull dir que el tema de que, això també la Rosa us ha ofert, de venir, que us podríem venir a fer una formació sobre el servei de còpia, que hi ha conceptes, jo crec, molt importants a l'hora de posar-la a la pràctica. Però voldria concretar aquest aspecte puntual que t'has dit. Pel tema de fer la compulsa digital, els 3 anys que guardem el repositori temporal de còpies és pel tema de còpia autèntica, però no per fer la compulsa. Només volia fer aquest aclariment. La còpia autèntica és aquella còpia que tu tens un original electrònic i li t'interessa passar el cap a l'administrat. Però ara estem parlant del suport paper, que el servei de còpia té dos grans serveis. O sigui, aquests fulls de signatures que estan aquí es digitalitzen... Sí, amb el servei de còpia... Sí. I tu aquell document digitalitzat el deses en el teu expedient electrònic i el conserves indefinidament. No, però jo l'he de trametre per valisa electrònica a una unitat. Cap problema. És que aquí no hi ha problema. Els 3 anys que comentaves és en què estan, diguem, en aquest repositori, en el núvol consultable, si és que és un document consultable, des d'un ciutadà des de fora. Val. Doncs ja... El repositori de còpies... que tenim. I bueno, igual us estem marejant molt amb totes aquestes eines. A veure, el que és molt important és... El que és molt important, i hem vingut a parlar de la Belisa... Sí, no allarguem aquest tema. El que és molt important és que us assoni que existeixen totes aquestes eines i que teniu les àrees d'organització, que són les que per les que heu de canalitzar qualsevol necessitat que tingueu. I a partir d'aquí jo continuaria ja amb la balisa electrònica i intentaria fer-la. Qualsevol pregunta que tingueu d'altres productes, ja us ens plaçarem o ja ho gestionem d'una altra manera, però potser ens centrem en tema de balisa perquè no tothom està interessat en els mateixos productes i avui el nostre llibre és la balisa. Sí, i penseu àrea d'organització. Àrea d'organització, que és qui us ajudarà en el que calgui. Una pregunta. Amb això que dèieu de lo de rebutjar o no rebutjar, en el cas, per exemple, d'una notificació d'una resolució d'un expedient disciplinari, per exemple, que no tinc massa clar si la pots rebutjar o no, senzillament signes i com a molt pots arribar a dir que no estàs d'acord, tot i que dintre de la resolució ja tens els dies de delegacions, podríem fer servir la e-balisa per fer una comunicació o notificació, no tinc massa clar. Nosaltres, com ja he comentat, bàsicament amb actes favorables és molt fàcil, no? De dir, bueno, encara que no tingui la capacitat de rebuig, doncs ho fem servir perquè difícilment hi haurà un rebuig de l'acte administratiu. Amb un disciplinari, nosaltres hem començat a fer aquests tràmits també en el que és el tràmit intern, és a dir, tot el que és la gestió del tràmit intern entre informes,
la transferència del document, però de cara a l'interessat, jo penso que es pot fer servir perfectament, per lo que he dit, vull dir, el rebuig el podem suplir, però tenim molt clar que hem de suplir aquest rebuig i donant aquesta informació també a l'interessat. Jo opino que és perfectament vàlid. Ara bé, és un acte o un procediment que és absolutament o podria arribar a ser absolutament desfavorable, amb la qual la idea del rebuig encara pren més relleu, rebutjar una resolució no pel contingut ni tan sols, sinó pel simple fet de no estar d'acord amb el procediment i tenir el dret a exercir aquest rebuig. No el podries fer a través de l'Evalisa, ni molt menys, però sí que jo entenc que es poden treballar mecanismes perquè pugui, tot i no ser de manera mecanitzada o automatitzada, rebuig o accepto, poder retornar-ho i continuar el procediment com et demani l'interessat. És a dir, també aquí hi ha un tema d'acceptació, Vull dir, tots estem acceptant sense haver acceptat explícitament la tramitació en electrònic de moltes comunicacions. Ja ho hem dit, a través de l'ATI ningú no ens ha preguntat si la validació o el procediment de validació dels dies de les vacances ho volem fer a través de mitjans electrònics. Vull dir, es va establir, tothom estem encantats i bueno, és una evolució evidentment natural. A part de que sabreu que dintre de totes les normes de procediment administratiu electrònic hi ha una obligació latent de l'administració de fer ús dels mitjans quan hi siguin. No? Per tant, com a funcionaris, com a part implicades en processos, com a part interessada directament i també com a funcionaris hem de fer ús d'aquestes eines. Llavors, pel que fa a aquest tipus de procediments disciplinaris, nosaltres, amb la nostra assessoria jurídica, ho hem comentat i pensem que és perfectament viable fer-ho a través d'aquest procediment. Quan realment manifesta el seu rebuig, canviem de paradigma, doncs anem a la notificació o bé a través de la presència d'un segon funcionari que en paper pugui fer signar o pugui estar present en l'acte o bé a través d'un certificat de correus com s'ha fet fins ara. Molt bé. I diferència entre jurídicament amb un correu electrònic signat amb l'ATECAT? Per què no té o si té validesa jurídica? A nivell tècnic em sembla que una de les coses més importants és el xifratge de tota la transmissió, que no hi ha un... Això el Joan té més... Bueno, bàsicament la balisa té unes normes jurídiques. Primer que tot, que la balisa incorpora automàticament, com s'ha comentat ja, el registre automàtic d'entrada i sortida, que en principi el correu electrònic no registra res. És un enviament, pot ser segur, perquè tu l'assignes amb TECAT, però bàsicament no fa el registre. Després, però pots posar que la notificació del rebut. Sí, saps? Però tu m'envies un correu electrònic, jo tinc l'opció... de la justificant te l'envio tu o no, és opcional. Aquí no, aquí tot és segur. És a dir, aquí, en principi, l'objectiu final de la balisa, de fet, a la Generalitat, a l'OPAE concretament, em consta a mi doncs, que fa uns 3 o 4 anys, ben bé, o 5, que hi va haver un projecte, un inici de projecte, per fer la valoració de posar corporativament correus electrònics del punt de vista xifrat, és a dir, signat. Però no va tirar endavant per una sèrie d'obstacles que ara no venen al cas. I precisament la balisa electrònica ha vingut en sèrio, és a dir, a reprendre aquell projecte que en principi estava enfocat a correu electrònic, perquè hi havia una sèrie de limitacions legals que el correu electrònic no ho tancava totalment. I per això s'ha fet una eina específica. La diferència està sobretot en el registre, fonamentalment, i després en les evidències que puguis tenir com a emissor de la recepció d'aquella balisa, perquè en el correu electrònic, per tenir les evidències, hauries d'anar a un nivell tecnològic, de nivell de servidor corporatiu de correu electrònic, mentre que la balisa dona aquestes evidències directament i, a més, sense poder el destinatari rebutjar o dir que no ha llegit allò. Perquè en el moment que ho llegeix, no té manera de dir-te no ho he llegit. L'emissor, en el justificant de lliurament que ara veureu, consta llegit per en tal data. Bueno, comencem a explicar. Bueno, a mi em toca explicar la part pràctica, la més fàcil per descomptat, perquè avui amb aquesta sessió ja comenceu a vislumbrar una cosa que nosaltres hem constatat fa molt de temps, que el difícil de la balisa no és l'eina pròpiament dita, perquè és molt fàcil d'utilitzar, és un correu electrònic, bàsicament, ara ho veurem, sinó que és la implementació de passar el procediment de paper a electrònic. I aquí és on la gent ens hem de remengar i meditar o estudiar, bàsicament, i analitzar. Amb la qual cosa, a mi em toca la part més fàcil, que és explicar-vos això que diem, que és molt intuïtiu i fàcil d'utilitzar. Com hem comentat, hi ha diverses maneres d'entrar a la balisa electrònica. La més immediata, perquè ningú estigui dient, espera, a mi, què passa si jo m'he d'enterar?
si rebo una balisa o no balisa, si tinc d'estar pendent. No hem d'estar pendent de res, perquè com alguns envia una balisa electrònica a nosaltres, rebrem del correu electrònic del GenCat, de l'Outlook, rebrem un avís, conforme un correu electrònic més, que ens diu que ens avisa que hem rebut una balisa electrònica. Amb aquest mateix avís, aquest correu electrònic, ja tenim un enllaç que ens dirigirà a aquesta pantalla que tinc jo, que és on hem d'autenticar per entrar a la balisa electrònica. Una vegada tinc aquesta pantalla, com tots ja estem acostumats a fer, perquè a utilitzar-ho, a fer-ho, perquè ja fa uns quants anyets que entrem a internet i treballem amb eines d'entorns intranets, internets, doncs com aquesta pantalla ningú em prohibeix a mi guardar-la a mis favoritos del navegador i ja està, i ja tinc directament l'accés directe, així de fàcil. Encara que, com us han dit, a totes les intranets vostres dels departaments doncs hi teniu els enllaços, hi teniu els de... però en principi una vegada hi he entrat una vegada, me'l puc gravar al favoritos del navegador i ja està. Per tant, ens autentiquem amb l'usuari, que com hem comentat és l'usuari ATRI, o més tècnicament l'usuari GICAR, que el GICAR és gestor d'identitats de la Generalitat de Catalunya. Com sabem, l'usuari és el nostre NIF i la password, cadascú sap la seva, per descomptat. Hem de tenir clar des d'un principi que el moment que nosaltres ens autentiquem amb l'usuari password directament, sempre passa que les passwords ens equivoquem, sí, sí. 77082005. Tens tota la raó, que xerrant m'he posat un 0 més aquí. No cunt del pànic. Això que m'emorigin el NIF, Déu-n'hi-do. Són els nervis, perquè ja ha entrat moltes vegades a la seva balisa, o al seu ATRI, o al seu correu electrònic, perquè és el mateix de totes aquestes eines. Clar. No, no. A veure si ha sort ara. Bueno, costat, però ja hi som, Molt bé. Aleshores, fixeu-vos, aquí això és un correu electrònic, concretament és molt semblant, perquè el disseny s'ha fet així, expressament, a un correu electrònic que molts coneixem, que és el Gmail de Google. Amb la qual cosa, en principi aquí, veiem que les característiques són molt semblants al correu electrònic. Tenim unes safates a la part esquerra, que ja avanço que aquestes safates no se'n poden crear de noves, no podem crear de noves perquè hem cregut bastant, podríem dir, convenient de no que es poguessin crear, perquè com us hem insinuat molt ràpidament abans, ja això és, la balisa electrònica és una eina per enviar documentació, en cap cas vol ser un repositori de documents electrònics. Per tant, els documents que nosaltres ens enviem, quan els rebem, els hem de baixar-nos cap al nostre entorn i posar l'expedient determinat, etc. Per tant, concepte clau, no podem crear carpetes noves. Molt bé. Tenim les safates d'entrada, les safates de sortida, normals i corrents d'un correu electrònic. Tenim l'històric d'entrada, l'històric de sortida. L'objectiu d'aquestes dues carpetes són bàsicament perquè si utilitzem o si enviem i rebem moltes balises, les safates aquestes es podrien engreixar molt, es podrien augmentar molt i per descongestionar nosaltres podem passar automàticament a balises d'entrada o de sortida cap a un històric. Simplement és una funcionalitat molt elemental. Bàsicament, a la part superior de la balisa tenim que, veiem que anem, si nosaltres anem clicant, seleccionant balises, veig que si jo selecciono més d'una balisa, només se'n posa operativa una funcionalitat,
Si nosaltres cliquem una balisa, tenim operatives totes les funcionalitats de la balisa, que les explicarem, com aquesta, com a moure històric, ja està aviat explicada aquesta funcionalitat, que jo selecciono una o més balises i les moc cap històric, així de fàcil. Aquesta funcionalitat, mica tonteta, perquè però és per donar similitud al correu electrònic. Jo puc, encara que tingui una balisa llegida, la puc marcar com a no llegida, se'm posarà més en negreta, o sigui, cap problema. Justificant, veurem que aquí clicant se'ns ha comentat que la balisa, pel simple fet que en el moment que enviem una balisa, se'n genera un justificant d'aquesta balisa. Un justificant és un PDF signat on hi figuren totes les dades de la balisa. Registre d'entrada, registre de sortida, emissors, receptors i contingut de la balisa. I també referenciats als possibles documents annexats. O sigui que el justificant de la balisa hi consta tot el contingut de la balisa. Per això inclús, des del punt de vista pràctic de procediment... Es veuen els menús de... Sí, però això és la definició. Si pots ampliar-la... Això és la definició a la pantalla, ara, Rubén. Ja està. Sí, però ja està. Molt bé. D'acord. Aleshores dèiem que en principi podem nosaltres tenir el justificant i per això en molts procediments el que fa la gent inclús es guarda el justificant de la balisa, perquè és el document, repeteixo, electrònic, signat electrònicament, que poder, és el justificant de tot el contingut de la balisa. Molt bé. Aquí tenim totes les nostres funcionalitats que tenim. Sistema a la safata d'entrada, quines funcionalitats tenim? Hem dit el justificant, que el veurem. Reenviar a la balisa, una balisa, la podem reenviar. I què fa que realment aquesta funcionalitat? El que realment fa és aprofitar el contingut d'una balisa que jo tinc per aprofitar-la, que el mateix que fem amb el correu electrònic. Tenim correus electrònics que tenen continguts que diem molt bé, puc variar una miqueta el contingut, afegir o desfer annexes o enviar-la tal com està. Però amb una gran diferència, que el reenviament, quan jo reenvio una balisa, estic creant una balisa de nou, de ben nou. Per què? Perquè tindrà els seus propis registres d'entrada, els registres de sortida, etc etc. Per tant, no guarda cap enllaç amb les balises, entre cometes, que he aprofitat. Només és una funcionalitat que em dona la balisa per aprofitar continguts ja fets. Però el que jo reenvio realment és una balisa nova, amb assentaments nous, amb destinataris per descomptat nous, etc. Però no té cap lligant amb la que he aprofitat. D'acord? Molt bé. També tenim la funcionalitat de reenviar aquesta, una balisa qualsevol mitjançant el correu electrònic, a un correu electrònic. Per això diem mitjançant un correu electrònic. Què vol dir això? És l'única funcionalitat que ens permet de treure tot el contingut d'una balisa electrònica de l'entorn de balisa. L'entorn de balisa, abans ha sortit una miqueta per alguna pregunta, el que vol ser és un entorn segur. Tan segur que a data d'avui no podem borrar, ningú pot borrar alguna balisa. De la mateixa manera que amb els correus electrònics, nosaltres podem borrar correus electrònics, nosaltres de la nostra balisa actualment, tant d'entrades com de sortides, no es podem borrar cap balisa. Entre altres coses perquè hi ha, aquestes balises s'han fet a través d'un assentament de cercat, etc. Per tant, vol ser un entorn segur. A data d'avui no podem borrar balises. Per tant, l'única funcionalitat que tenim per treure una balisa electrònica i enviar-la a un correu electrònic qualsevol, aquí perquè una altra cosa que us voldria dir d'entrada, a part que hem entrat una miqueta accidentalment a la demo pràctica, però el primer que us volia dir jo era que la balisa electrònica s'ha dissenyat amb un aspecte molt àmplit, que mai no hem volgut posar restriccions, és a dir, és molt, cada persona es podrà gestionar i configurar la balisa electrònica segons les seves necessitats o gustos, entre cometes, que hi ha poques restriccions, i aquesta és una mostra. Nosaltres podem enviar el contingut d'una balisa electrònica a un correu o diversos correus electrònics, que no han de ser necessàriament Gencat, pot ser Gmail, Hotmail, etc etc. Per tant, és la manera d'enviar, i això ja aprofito per dir, perquè és el que costa realment l'utilització de la balisa, en molts procediments que detectem, no solament del Departament de Governació, sinó altres departaments, que aquesta funcionalitat es fa servir doncs, dintre d'un tràmit determinat, per passar cap a col·laboradors, etc., per correu electrònic. Perquè concretament, si jo envio una balisa a dintre l'àmbit de balisa electrònica, que seria reenviar una balisa electrònica, estem realitzant assentaments nous. Per tant, a mi em pot interessar enviar una balisa electrònica a un col·laborador perquè necessito
que la treballi, etcètera, o que la conegui, etc. Però no necessàriament s'han de crear assentaments nous. Per tant, ja us aviso que aquesta funcionalitat, doncs, és una funcionalitat que s'utilitza molt, sobretot en tramitació, quan passem de l'expedient en format paper a format electrònic. Sobretot per comunicacions entre col·laboradors. Molt bé. Retornar una balisa, parlem del retorn, que s'ha especificat. El retornar una balisa, en principi nosaltres dèiem, salvo que avui ha sortit un altre cas d'ús, que és el tema de les notificacions que es deien, etc., si podem retornar o no retornar, nosaltres, salvo aquesta especificitat que s'ha parlat avui, nosaltres el que sempre diem és que retornar una balisa en principi no es pot retornar, perquè mira, algú m'ha enviat una balisa que no em ve de gust i li retorno. En principi no, perquè doncs, en principi la balisa electrònica no es pot retornar per aquestes consideracions. De tal manera que per què serveix aquest retorn? En realment nosaltres el que diem que el cas ús fort de retornar una balisa electrònica és quan, que pot passar, i a vegades ens passen correus electrònics, és quan jo rebo una balisa electrònica per error, perquè hi ha un cognom igual o un nom igual, jo veig clarament que aquella balisa no és per mi i ara què faig jo amb això? O el que passa, jo la retorno. Si jo pulsem retornar una balisa, veurem que se'ns obre una finestreta en la qual hem de raonar, hem de motivar perquè la retornem, perquè quedi constància el perquè jo retorno aquella balisa. I el que fa aquesta funcionalitat, també una cosa important que tingueu en compte, és que jo com retorno una balisa, anul·lem els assentaments de cercat, que no vol dir esborrar-los, però sí anul·lar. El mateix que farien les persones responsables de cercat. Quan això, ja, perquè les persones del cercat ens van dir que en presencial, en format paper, el cercat també els hi arriben per diferents temes destinataris erronis, un 1% o menys. Però el que fan ells és anul·lar i redireccionar. Des del punt de vista electrònic, retornem i hem dit retornar una balisa, el que fem és retornar-la a la persona, a l'emissor que ens l'ha enviat i anul·lem els assentaments cercats. Per tant, hem parlat bàsicament de les funcionalitats aquestes, després veurem el justificant. Parlem de la part esquerra. Comencem per baix. Configuració. Aquí, quan nosaltres entrem a configuració de la balisa electrònica, entrem a les petites o grans coses que podem configurar de la nostra balisa, que bàsicament són molt concretes i fàcils de realitzar. Per les explicacions que us hem donat fins ara, sabeu que la balisa electrònica doncs, genera automàticament diferents avisos. Alguns ja se us ha explicat. Quan nosaltres enviem una balisa electrònica, el receptor de la balisa automàticament rep aquest avís que hem dit. No? Jo receptor una balisa, rebo un avís que he rebut, un correu electrònic que he rebut la balisa. És un avís. Quan el destinatari, jo o un altre destinatari, qualsevol, llegeix la balisa, en principi, llavors, es genera un altre avís conforme jo sé i en el moment puntual, en temps real, si m'interessa saber-ho, en el moment que s'ha llegit la balisa. O sigui, abans us hem comentat, ja ho veurem amb el justificant, que a part del registre cercat, la balisa té un acusament de rebuda. L'acusament de rebuda és que amb el justificant queda la data i l'hora que s'ha llegit aquella balisa pel destinatari. Però a part d'això que queda amb el document justificant, en temps real, jo m'assabento en el moment que es llegeix la balisa, si vull. Si vull. Molt bé. Per tant, d'aquest conjunt, que no els expliquem tots, d'avisos que genera la balisa, uns quants es poden configurar. Què podem configurar? No podem configurar que es deixin de generar aquests avisos. Si el que jo puc configurar és el moment que jo vull rebre aquests avisos, o si no els vull rebre. M'explico. El cas d'ús, imaginem un càrrec o qualsevol persona que utilitza molt les balises. Veuríem, el cas, des del punt de vista pràctic, que aquesta persona rep una allau de correus electrònics, que si la llegida, que si l'enviada, si ara, etcètera, etcètera. Allò sí que semblaria un spam, que el primer, sobretot els càrrecs diria de què van això, què passa, això és un cachondeo, si s'ha omplit mil correu electrònic d'aquests correus d'avís. Per tant, hem considerat idoni doncs, que alguns correus electrònics d'aquests d'avís es pugui dosificar o anul·lar, com veurem, la seva rebuda. La seva rebuda. I aquí és el que nosaltres configurem en la part superior de la configuració. Com hem dit, alguns correus electrònics, alguns avisos, perdó, els hem explicat i això els expliquem ara ràpidament. El destinatari llegeix una balisa, això no hem parlat ja. Un destinatari una balisa, llegeix la balisa i jo, que l'he enviada, rebo aquest correu electrònic. Jo puc parametritzar si la vull rebre immediatament, en temps real, com la llegeix, o si la vull rebre
vull rebre un resum diari en la qual cosa l'endemà al matí amb un sol correu electrònic vindria tot els N avisos que s'han generat durant el dia, però també puc dir, no, en un dia és massa. Vull només rebre un resum diari, perdó, un resum mensual, perdó, setmanal. Què vol dir? Que el dilluns següent de la setmana tindria aquest resum, d'acord? I també en cap cas. Algú pot pensar, aquest en cap cas, això és una mica fort o no es deixa de ser fort? Us ficarem un cas d'ús que nosaltres fiquem sempre d'exemple. Quan nosaltres vam fer formació específica a secretàries dels càrrecs, en principi els vam dir a les secretàries, escolteu, poseu aquí que amb els caps no rebin tots aquests avisos, perquè tu com a col·laboradora del càrrec rebràs els mateixos avisos i descongestiones el correu electrònic del càrrec, ho enteneu? En definitiva, podem configurar aquí la freqüència en què volem rebre aquests correus electrònics. De quins avisos? Hem dit, quan el destinatari llegeix la balisa, dos dies abans que venci el termini de lectura, això ja m'avanço que aquí també veurem amb una carpeta que ens posa no llegides en termini i expliquem la funcionalitat aquesta. Aquesta funcionalitat que ningú la vegi com un tema de normatiu, de terminis, de procediment, etc etc. No té res a veure amb terminis de procediment. És una funcionalitat que es va posar a la balisa perquè es va considerar que moltes balises o balises determinades, si es llegeixen passar d'una data determinada no té gaire sentit. Exemple, si jo envio una balisa, una proposta de temes d'una reunió que es fa d'aquí 3 dies i la balisa es llegeix el quart dia, si la reunió s'ha fet ja no té sentit. Fico un exemple. Amb la qual aquí podem configurar nosaltres, quan preparem una balisa, que ara ho veurem ràpidament perquè hem de ser una miqueta curosos i ràpids anar a fer tots els exemples, veurem que jo puc dir-li aquesta balisa m'interessa a mi que et llegeixi abans de tal data. Podem triar la data que vulguem. Ens surt un calendari i triem. Quin efecte té això? Què ens aporta aquesta funcionalitat? Que si arriben 24 hores abans o 2 dies abans d'aquesta data que jo he marcat, he determinat, i la balisa no s'ha llegit, perquè si llegit ja està, l'objectiu és que es llegeixi abans d'aquella data. Si arriba 2 dies abans, hem dit, i no s'ha llegit la balisa genera automàticament un avís de recordatori tant a l'emissor com al receptor, dient una balisa que es tenia llegit dintre 2 dies encara no s'ha llegit. Que ho sapigueu, és una funcionalitat més de la balisa, d'acord? Molt bé. Un enviament requereix el meu vistiplau. Hem dit, i ara en parlarem una miqueta més, del rol dels col·laboradors. El col·laborador hem dit que era aquella persona que ajuda el càrrec o el titular d'una balisa a gestionar les balises. Una manera de gestionar és que li prepari els continguts de la balisa, que pot ser. Aleshores, quan un col·laborador envia cap al càrrec o principal la balisa pel seu vistiplau, es genera un correu electrònic amb el principal dient-li escolta que tens una balisa fulano tal pel teu vistiplau, un altre tipus d'avís que hem dit, que el podem configurar aquí si el volem rebre, amb quina freqüència el volem rebre. I per acabar, un col·laborador fa un enviament en nom meu. Hem vist, i ara ho veurem aquí, configurar els col·laboradors, que a l'hora de configurar els col·laboradors, dues coses podrem configurar del col·laborador. Una és si jo li dono permís perquè ell pugui enviar directament les balises electròniques que prepara per mi. Tenint en compte una cosa fonamental, que tots els efectes de registre de cercat, etcètera, etcètera, sempre a la balisa, encara que l'hagi enviat el meu col·laborador, constarà que l'he enviada jo. Això que es tingui clar. Per tant, en principi, si jo li dono a un col·laborador potestat perquè enviï balises en nom meu, que a tots els efectes constarà que l'he enviada jo, jo ho he de saber. Per tant, aquí també genera un correu electrònic. Molt bé. Per tant, aquí a la part superior, configuració, estem configurant doncs la freqüència en què generem, en què volem rebre aquests avisos. Tot seguit, a la part central de la pantalla tenim un xec, que jo dic que és l'opció més, entre cometes, més tonta, en el sentit de que, se us ha dit abans ja, com jo ens hem autenticat, que ens ha costat, a l'hora de la balisa electrònica, realment hem de tenir clar que estem signant per entrar, perquè tots sabem, o hem de saber, que l'usuari pas, encara que sigui feble, és una signatura electrònica. Jo m'estic autenticant i signo a l'entrar a la balisa electrònica. Per tant, no fa falta tenir un segell, una signatura avançada, un certificat digital, que és la famosa TECAT que coneixem d'empleat públic.
No fa falta la TCAT. Però si jo la tinc la TCAT, perquè la tinc per la feina que tinc, i tinc el caprici de dir, escolta, quan enviem, també s'ho ha dit a la presentació teòrica, quan nosaltres enviem una balisa electrònica per seguretat jurídica, automàticament la balisa queda signada amb segell d'aplicació, amb un segell digital d'aplicació, per donar-li consistència jurídica, perquè ningú pugui modificar allò. Si aquesta signatura que s'assigna realment la balisa electrònica i tots els seus possibles annexos que hi hagin s'assigna en un sol paquet per donar-li seguretat jurídica, si jo vull i tinc el caprici perquè tinc la meva TCAT i dir-li no, jo no vull que signi l'aplicació de Elisa, vull signar jo amb la meva TCAT perquè vull que surti signat per Joan Gualbi, la tal, tal. Doncs llavors poso el caprici aquest, poso aquest xec i automàticament cada cop d'enviar la balisa electrònica, què passarà? Que em demanarà la TCAT, el PIN de la TCAT, molt latós. Per això dic que és una opció tonta perquè el fàcil és que signi. Ara intervenc, potser un caprici pot ser un requeriment legal, que allò que conté la balisa i la comunicació que conté hagi d'estar signada doncs, per algú determinat, una instrucció que vingui del secretari general en termes de personal, etc. Pot ser un caprici o pot ser un requeriment legal. Perquè com que jo intentant temes legals, jo ho deixava en caprici. Això. Molt bé. I un altre sobre el tema dels avisos, de que pots generar aquell avís de 48 hores doncs, si no ho ha llegit, també, tot i que no és de tràmit, efectivament, no és un requisit de tràmit, de termini de tràmit, però sí que ens pot ajudar per complir amb els terminis de tràmit. Posem per cas la ventilació d'un informe, jo com a òrgan instructor vull demanar a algú altre que faci un informe i que és preceptiu per a la meva tramitació, i jo vull estar al cas d'aquell informe, quan ha rebut la petició de l'informe, quant temps triga, puc generar aquest avís, a dir, avisa'm si és que ni tan sols l'ha llegit, i avisa'm en el termini màxim de 15 dies, que és el termini que li he donat per poder realitzar aquest informe i retornar-me'l. Si jo veig que en 48 hores abans d'expirar el termini, doncs ni tan sols l'ha llegit, doncs potser fins i tot faig aquella comunicació telefònica de dir, ei, no? Que arribarem tard tots plegats. Un exemple més, que diem que cada un es configura i utilitza la balisa electrònica segons les seves necessitats. Això està claríssim, molt bé. Per tant, jo en principi desmarquem que no volem signar amb la TCAT. I després aquí el que nosaltres podem configurar són els col·laboradors nostres. També ho deixem molt lliure. Cada persona pot configurar-se el nombre de col·laboradors que vulgui. 1, 2, 3, 4, N. Inclús la balisa permetria que aquests col·laboradors no fossin ni de la meva unitat, podrien ser de qualsevol unitat, també es deix lliure. Lògic és que un principal, un càrrec, etc., abans de començar aquí a definir col·laboradors, perquè aquí ho està definint tecnològicament, des del punt de vista funcional, doncs prèviament s'hagi parlat amb les persones afectades, escolta, et configuro com a col·laborador i faràs aquestes tasques, etc. Això no cal ni dir-ho, no? Molt bé. Per tant, hem de tenir clar, tota persona, jo, titular d'una balisa electrònica, puc tenir N col·laboradors, però a la vegada jo també puc ser col·laborador, com és el cas que veurem des del punt de vista pràctic. Jo tinc configurat com a col·laborador una companya meva, la Maria Teresa Fantova, però a la vegada jo sóc col·laborador de la meva cap, la Rosa Gallego, és a dir, la propietat transitiva. Jo tinc col·laboradors, però a la vegada jo sóc col·laborador d'altres persones, d'acord? També lliure totalment, totalment lliure. Molt sí, bé. Però compte que no aplica la propietat transitiva. No, això no. Si tens un col·laborador, sí, no, exemple, clar, no, sí, sí. No hereden les no propietats hereden, de col·laborador. Però jo puc ser, a mi em poden tenir configurat una o més persones com a col·laborador d'ells, però a la vegada jo puc tenir també configurat una o N persones col·laboradores meves. Clar, la persona que és col·laboradora meva no serà col·laboradora de la Rosa Gallego. No, això és el que vol dir el Rubén. Sí, sí. D'acord? Molt bé. Tenim actualment una persona col·laboradora definida. Per afegir col·laboradors és tan fàcil com clicar aquí i aprofitem per explicar aquesta pantalla perquè veurem que aquesta pantalla és la mateixa que a l'hora de buscar els destinataris d'una balisa. Aquí, realment, amb aquesta pantalla que se'ns desplega, tenim aquí el cercador del Directori Corporatiu o GICAR de la Generalitat. Amb la qual aquí podem buscar qualsevol persona dins de l'àmbit de la Generalitat. Abans us hem comentat que l'àmbit a data avui de la Generalitat, de l'àmbit d'utilització de la balisa electrònica, és departaments i organismes de la Generalitat. També us he de matisar que a data d'avui el 100% d'organismes no estan donats d'alta, perquè hi ha organismes variopintos
i no vull parlar molt d'organismes perquè vindrà aquí la lletrada i em dirà no, és que hi ha segons la tipologia d'organismes, etc, etc. Però des del punt de vista pràctic, des del punt de vista pràctic està claríssim de que tenim molt tipus d'organismes que a data d'avui es consideren que no es poden utilitzar la balisa. Per tant, la majoria de departaments per descomptat i la majoria d'organismes. Què requisits d'aquest cercador? El requisit és que hem de posar com a mínim un d'aquests tres paràmetres. El nom, el primer cognom o el segon cognom. Per descomptat, de que com més acoti la cerca, més ràpida anirà la cerca i més acotada serà la cerca. Si jo fico García i un departament, que veurem aquí és unitat major, que aquí tens unitat major, en principi aquí què veurem? Veuríem doncs, que García en sortirien del departament qualsevol molts, no? Per tant, obligatori. Tenim la cerca també i em diuen que tinc 10 minuts, per tant he d'anar una mica més ràpid encara. Però com que ja us dic que això és molt fàcil d'utilitzar, ens quedarem tranquils, eh? Perquè la sabreu utilitzar molt bé. Dèiem, i estic explicant els conceptes claus, el departament. Aquí hem de ficar els departaments o l'organisme que nosaltres anem dirigit a les persones. Si nosaltres, per exemple, que posem empresa i ocupació, empresa, l'emplenament és sensitiu, és a dir, no cal ficar departament de governació, departament de territori, només ficar quatre lletres que consti a la frase, automàticament la cerca és sensitiva. Aquí hem posat empresa i ocupació i aquí ficaríem un nom. Per exemple, anem a ficar governació, més fàcil. Recordeu, això és imprescindible posar al departament. Sí, obligatòriament. On s'ha d'emplenar sí o sí, dic perquè és una de les coses que ens hem trobat que la gent no feia. I després recordeu també, bueno, això anecdòtic, perquè hi ha gent que considerareu del vostre departament intervencions delegades, gent d'assessoria jurídica, en el cas d'intervenció delegada, són gent d'economia, per tant els heu de buscar com a departament d'economia. Gent de l'assessoria jurídica adscrits al gabinet jurídic de presidència els heu de buscar per presidència. És una cosa anecdòtica, però bueno, us vaig dir coses que ens hem anat trobant. Sí, és que no tinc temps per matisar molt, però crec que una cosa que cal dir-vos, perquè després dius això no funciona tan bé que ens ho van fer, perquè les demos normalment surten bé, no? Normalment. Us hem de dir que això és un tema del directori corporatiu que nosaltres no som responsables de gestionar, i ho dic molt breument. Hi ha organismes que tenen presència pròpia dintre el departament, tenen presència, podríem, entitat pròpia dintre el directori corporatiu i altres no. Us fico un exemple. Agència Catalana de Turisme, Agència Catalana de Consum. L'Agència Catalana de Turisme he de buscar i em sortirà Agència Catalana de Turisme i si no fico Agència Catalana de Turisme no puc buscar aquestes persones. En canvi, si jo busco Agència Catalana de Consum aquí, la posem aquí, no ens sortirà perquè les persones de l'Agència Catalana de Consum estan dintre del departament, del propi departament, etcètera, etcètera. Molt bé. Bueno, aquí hem fet la cerca ràpida, aquí buscaríem doncs, en aquest cas la persona, ficaríem afegir. Si volgués afegir més persones, en aquest cas de col·laboradors, aniríem ficant les cerques i al final fiquem afegir i automàticament aquí ens surt una altra persona col·laboradora. Per defecte, ja anem a parlar que podem configurar dels col·laboradors. Molt fàcil i potent, que això és l'important que tingueu clar. Un col·laborador, en principi, tenim aquí dos dibuixets que per defecte estan en situació negativa, és a dir, no els hi donem cap permís. Quan nosaltres coloregem una opció, realment li donem el permís. Si posem el rotulí per sobre, veiem de què es tracta això. Veiem, diu, accedeix a totes les meves balises, activat. En canvi, la part de dalt actualment diu accedeix a totes les meves balises, desactivat. Això és el que aquí estem parametritzant si aquest col·laborador ha de ser un col·laborador total o parcial o podríem dir tècnic. Que hem dit que hi ha dues maneres de tenir col·laboradors. El col·laborador que ho veu tot de la meva balisa, o sigui, totes les meves balises d'entrada i les balises de sortida, o aquell col·laborador que la Rosa us ficava d'exemple a la direcció de serveis que només tracta temes temàtics. Aleshores, aquest col·laborador temàtic o tècnic només veuria les seves balises que prepara, siguin de recursos humans, siguin de gestió econòmica, etc. És a dir, amb aquest xec d'aquí estem configurant el col·laborador si ho veu tot o només veu les balises que ell ha realitzat. I l'altre xec que ens diu, també ens ho diu la mateixa aplicació, envia sense el meu vistiplau, hem dit que nosaltres podíem, com configurem un col·laborador, li podem donar permís perquè enviï balises amb nom meu o no.
Per tant, en principi, a qui li estic donant permís o no als col·laboradors perquè puguin enviar directament. Per tant, què hem vist? Molt fàcil donar d'alta i tan fàcil com també donar de baixa. Pulso la X, ja tenim donat de baixa el col·laborador. Perquè el col·laborador, veurem que a la pràctica serà una cosa molt dinàmica, perquè els col·laboradors, tots els col·laboradors, tenim dret a donar-nos a canviar de lloc de treball, estar malalts, fer vacances, etc. Per tant, aquí això pot ser dinàmic per donar d'alta i baixa col·laboradors. Una cosa important, perquè al principi, sobretot al principi, rebíem incidències sobre aquest punt de vista, tan fàcil. No ens oblidem de desar els canvis que fem. Si no pulsem el botó de desar, aquí no es queda emmagatzemat res. Per tant, hem de pulsar. Perfecte. Anem a crear una balisa. Bàsicament. Fàcil. Com un correu electrònic. Destinataris. Aquí ficarem, per buscar destinataris, el primer cop podem, se'ns omple, se'ns... Estem a la mateixa finestra d'abans, d'acord? Aquí estaríem buscant destinataris, però no per col·laboradors com abans, sinó que estaríem buscant destinataris per destinataris de la balisa. Però si una vegada jo he entrat, una vegada ja he enviat una persona, només que jo fiqui aquí dues paraules o tres, automàticament ja em proposa persones que jo he enviat balises, amb la qual cosa m'evito anar a buscar la cerca, de fer la cerca al directori corporatiu. Què més? Què més? Visualitzadors, el rol aquell que us ha comentat la Rosa, que com en còpia. Important del visualitzador, rol del visualitzador, que amb el visualitzador, com que és una cosa que en principi és un destinatari a la balisa, que jo el vull que estigui assabentat, però no l'envio directament, perquè la balisa realment va destinada a aquests destinataris, als visualitzadors no se'ls genera cap assentament cercat. Els visualitzadors reben la balisa, el 100% de la balisa, però no se'ls genera assentament cercat. Més coses. Assumpte de la... una cosa important. Hem dit, des del punt de vista teòric abans, nosaltres, com el mateix que el correu electrònic, jo puc fer un correu electrònic i enviar, per exemple, a 10 persones diferents. Aquí el mateix, aniríem afegint persones. Gran diferència del correu electrònic. Jo aquí poso 10 persones perquè m'interessa que aquesta balisa la rebin aquestes 10 persones. Però al moment d'enviar, aquesta única balisa, que jo he posat 10 destinataris, se'm generen 10 balises independents, perquè cada una tindrà el seu cercat de sortida i d'entrada, el seu registre d'entrada i sortida. Per tant, me'n vaig a la safata de sortida i veuré que s'hauran generat 10 balises diferents, independents, en tots els sentits. Seguim. Has d'acabar, però ja està, doncs. Ja acabem. Molt bé, aquí tenim l'opció, i acabem ja. Aquí tenim l'opció, com que jo soc col·laborador d'una persona, veureu que puc preparar una balisa per nom de la Rosa Gallego o no, o enviar directament. L'assumpte, cosa important, cobreu la documentació al servei. L'assumpte, el text que fiquem a l'assumpte és el contingut del cercat. Contingut del cercat, de l'assentament cercat, perquè hem vist que les balises generen assentaments cercats, que es poden consultar de la mateixa manera que si haguessin fet manualment, el contingut d'aquest assumpte és el contingut de l'assentament cercat. Contingut de la balisa, encara que veiem la finestreta petita aquí, ens hi caben pàgines i pàgines, hem fet proves de 30-40 pàgines. Serveix la funcionalitat de copiar-pegar del Word, per exemple. Podríem dir mancança, que no és fins a data d'avui no es detecta enriquit, o sigui, se'ns en va les negretes, els subratllats, etc. Què hem dit? Què hem dit? Dèiem més. Confidencial. Aquí és l'hora de nosaltres, a l'hora d'enviar la balisa, podem marcar-la com a confidencial. Confidencial serà, com el seu nom ja intuïm, que només la podrà llegir el destinatari. Els seus col·laboradors no la poden llegir. Important, bueno, important com el correu electrònic. I per acabar, termini de lectura. El que hem dit, que jo vull dir que aquesta balisa que vull enviar s'ha de llegir abans d'una data determinada, que se'n generava aquell avís. I bé, bàsicament, teniu una primera pinzellada de l'aplicació, sí, és molt intuïtiva. Només una cosa al tema col·laboradors, que és que al final l'important de la balisa és el model que voleu fer servir, si de persona a persona o amb col·laboradors. El tema... Ui, m'estava boicotejant. Si canvieu aquí el D, el camp aquest D, enviar balisa nom meu, aquí és on podeu, jo he dit als Joan, o sigui, seleccionar si aquesta balisa l'enviareu vosaltres o la passareu a vistiplau del titular. Vol dir que si canvieu en el D i en lloc de balisa nom meu seleccioneu el titular,
Rosa Maria Gallego en aquest cas, el botó de baix, on aquí apareix també l'envia, això no és el normal només apareixeria per vistiplau, que voldria dir que tu no tens potestat per enviar nom del teu titular a aquella balisa. En aquest cas el Joan és un col·laborador que té permisos especials per poder enviar directament com la Rosa Gallego. Però si no, el normal és que com a col·laboradors, quan seleccioneu que envieu la balisa que esteu preparant en nom del vostre titular, només podreu passar vistiplau. El circuit serà que el titular rebrà un correu electrònic que dirà tens una balisa per vistiplau, clicarà, entrarà a la balisa, anirà a la carpeta per vistiplau, on podrà revisar aquella balisa, retornar-la al col·laborador si considera que s'ha de modificar alguna cosa o enviar-la ja directament. Per tant, els col·laboradors són persones que poden preparar tot el text, tots els anexos d'una balisa i passar-la a vistiplau del titular perquè finalment faci aquest enviament. Per tant, heu de plantejar-vos aquestes dues maneres de fer servir la balisa. De persona a persona, a vegades pot ser comunicació entre tècnics de manera que la balisa no cal que sigui el titular, l'òrgan X qui faci la balisa, l'òrgan ha de signar el que sigui que s'hagi anexant aquella balisa i la balisa potser la pot trametre qualsevol tècnic de la unitat. Penseu en aquestes casuístiques. I jo, com que ens quedem ja sense temps i tanco perquè les companyes de l'escola ens estan allò, insistir que era la Rosa d'allò, que les àrees d'organització són les que us poden donar suport en pensar els vostres circuits, les vostres necessitats i com utilitzar la balisa i encaixar-la en les vostres necessitats concretes. I igualment, amb el tema que acabem de comentar, per tenir molt en compte que quan tu fas el cos de l'assumpte, allò ja és l'ofici. Vull dir, no dupliquem documentació administrativa, simplifiquem el procés. És a dir, tu pots tenir, per exemple, ara poso el cas, no? Una instrucció del secretari general, aquell secretari general ha fet un document annexat a part, signat electrònicament, i algú, com diu el Rubén, l'envia i diu per la vostra informació. Potser seria més adequat que el secretari general signés la comunicació directament i simplifiquem. Hi ha una, perquè llavors ens estem trobant a la instrucció per una banda, la comunicació per l'altra. Llavors, en aquest cas, l'òptim, ara poso aquest cas, igual amb un altre és més simple, més fàcil de detectar, és fusionar. Això és el que estem enviant a l'ofici, si a dintre hi ha la instrucció és un 2x1. I ens està dient, simplifiquem l'expedient. Si és un ofici o si és un document adjunt, una resolució que signa l'òrgan competent. Si és un ofici, podeu valorar, jo crec que té més sentit el que diu la Ruth, que l'ofici sigui la pròpia balisa i que la signatura sigui el fet d'enviar-la des de la seva balisa a aquell titular. Sí, perdona. Només una pregunta. Si jo soc, o sigui, algú me fa col·laboradora, però no m'autoritza a enviar, o sigui, no tinc el vistiplau per enviar directament, si per equivocació jo ho preparo i poso t'enviar, ho enviarà al programa? En comptes de posar per vistiplau, m'equivoco, t'hi poso per enviar? No, és el que us deia, és que en aquest cas potser haguéssim hagut de treure, o sigui, normalment com a col·laboradora no veuràs el botó enviar, només veuràs per vistiplau. El Joan en aquest cas és un col·laborador que té uns permisos especials de que pot enviar com a Rosa Gallego, que és la titular, directament, però això són casos molt excepcionals. Normalment els titulars tindran col·laboradors que han de passar pel seu vistiplau abans d'enviar. Per tant, ja no veuràs aquest botó i no hi haurà confusió, no podràs enviar res. Tinc una cosa. Els arxius adjunts queden emmagatzemats a l'entorn de l'e-balisa? Sí. I es poden borrar? No. Les balises no es poden manipular. Si diguem un cop enviades, tu ja no pots... No pots quan ho estàs preparant, sí. Vull dir, quan hi ha el vistiplau, el que ha d'encara... Quan està enviat, es bloqueja. Vull dir, per seguretat, evidentment, es xifra tot el contingut i és un pack. I per què? Podria donar-se el cas que jo enviés alguna cosa per error, que no pogués enviar, o que vulnerés, no sé, tema de dades personals, això, i llavors dic, ostres, això no pot estar aquí, ho haig de borrar. No, temes de dades personals no hi ha cap problema en enviar qualsevol dada de caràcter personal, fins i tot les que la llei orgànica de protecció de dades estableix com a dades de nivell alt de seguretat. Doncs el sistema compleix tant amb els requeriments de la llei orgànica de protecció de dades com de l'esquema nacional de seguretat per a la protecció d'aquestes dades. Per tant, penseu que hi ha departaments que estan enviant els informes mèdics directament per l'e-balisa. Una cosa sí que us he de dir, el que sí que hem d'evitar és posar a l'assumpte noms de persones, és a dir, noms complets de persones referits amb algun procediment, perquè el que sí que fa és l'assentament amb l'assumpte ho volca en els assentaments d'EACAT. Això no sé si ho hem explicat, lo de l'EACAT, que estan a l'entorn EACAT.
No, la balisa bueno, és una eina... Que es pot accedir a través d'EACAT. Sí, es pot accedir, és una eina que està dintre de la torre d'EACAT i a vegades ens passa que hem expirat el temps de treball en aquella sessió, ens fa fora i ens trobarem de cop i volta que estem a EACAT, perquè està dintre de l'aplicació d'EACAT, pel que no està acostumat a treballar o no ha entrat mai a EACAT. Us pot passar, jo ara què faig aquí a EACAT? Perquè és una aplicació, una eina que està dintre d'EACAT. D'acord? Llavors, a EACAT, els que hi treballem, sabeu que hi ha un seguit d'informació, d'assentaments, que van sortint. Els 5 últims que ha fet la Generalitat en el departament van sortint i allà es veu a l'assumpte amb les dades que heu col·locat en l'assumpte, sobretot molt curosos amb aquest... És l'única cosa que no és que sigui pública, perquè EACAT és un entorn tancat, és una eina de funcionaris, és diguem com el CERCAT, no? Una mica. Intentem evitar, bueno, evitem del tot posar dades de caràcter personal de ningú en aquell assumpte. De tota manera s'està treballant en fer un evolutiu perquè surti balisa i no es vegi reflectit aquest assentament. Però la garantia en el tràmit, la garantia jurídica, la transmissió de dades és total i absoluta pel que fa fins i tot a les dades de caràcter personal i les dades de nivell de seguretat. Ah, hola. Us volia fer una consulta amb el tema del TCAT, de l'assignatura del TCAT. Tu ara acabes de dir que com a col·laborador no podràs enviar, és un vistiplau, no? O podràs enviar si ets, també. Els col·laboradors per defecte sí? No poden enviar sense passar pel vistiplau, però hi ha l'opció en la configuració de col·laboradors de permetre sí. Que aquell col·laborador, quan el dones d'alta, pugui enviar nom teu sense passar pel vistiplau. Val, si llavors tu ho vols fer amb signatura de TCAT, però ho vols fer amb la TCAT de la persona que tu estàs enviant, llavors es pot fer serà, o no? Serà el titular, quan hagi de fer donar-li el botó enviar, quan li arribi per vistiplau, obrirà la balisa per vistiplau, seleccionarà el checkbox amb la TCAT i enviarà amb la seva TCAT. Vale, així tu no podràs enviar, hauràs de fer un vistiplau perquè agafi la TCAT o li arribarà igualment perquè ho faci amb la seva TCAT. Vols dir si tu ets col·laboradora de les sí. Que pots enviar sense passar sí. Pel vistiplau? Sí. Clar, com funciona? És que no entenc el veure, funcionament és de la TCAT. És un escenari una mica... Primer perquè intentem al màxim... Bueno, jo, sí, és veritat sí, que no sí. És un caprici, sí, no seria, eh? Però les balises realment, la garantia que dona un certificat digital ja les té i per tant no caldria signar amb TCAT. En casos molt excepcionals potser us ho plantegeu, però encara és més excepcional el cas que tu em dius de que el col·laborador pugui enviar sense passar pel vistiplau i vulgui signar amb la seva TCAT pròpia. No, però clar, teòricament la TCAT la té el titular de la TCAT. Sí, bueno, jo això no ho vull saber. Ja sé que hi ha unitats que m'ho diuen, però jo això no ho sé. Bé, una pregunta. El que m'interessa saber és si aquest instrument es pot fer servir des de l'entorn d'internet sí. Simple i purament. Des de Mèxic, sí? A les teves vacances, estàs sociós, vols entrar a la balisa, pots. Sí. No cal estar a l'entorn d'internet. No, no cal estar a l'XCAT, a la xarxa corporativa Generalitat, com la Pica o altres aplicacions. La balisa electrònica ara mateix és oberta des de qualsevol accés a internet. I la segona cosa que volia saber, bueno, que imagino que pel que acabeu d'explicar, aquí el tema important és saber distingir què cal enviar des de la balisa o continuar fent el que fèiem fins ara, que és utilitzar el correu electrònic. No? Vull dir que... Sí, bueno, la Rosa ho ha dit al principi, si fa servir el correu electrònic i a nivell d'unitat us dona les garanties sí. Suficients, ni us ho plantegeu. Clar, però hem d'anar a l'essència, no? Quina perquè... necessitat tens? Si tu no tens cap necessitat de tenir passar per un registre ni de tenir unes evidències que tu no has rebut, tu continua amb el correu electrònic, si no vés a balisa. Ah, vale. Perquè aquí, sí. aquí no hi ha perill que quedi col·lapsat això, diguem, no? Si es fa servir de manera massiva... No, a veure, l'eina està preparada per això, perquè n'hi hagi aquest trànsit, amb això tecnològicament ja es vella per això. Sí, la balisa que ho ha dit la Ruta abans és per emplenar el forat que hi ha aquelles unitats que diuen el correu electrònic no em dona les garanties suficients perquè ho necessito registre, ho necessito rebut, doncs ara no hi ha excusa, entre cometes, ara tenim una eina que reuneix totes les garanties sí. Jurídiques per fer una tramesa. Bueno, digues. Una pregunta, un supòsit. Si com a organisme necessites un informe d'una altra direcció, d'un altre departament, ara per ara ho fèiem en paper, suposem, i ara per ara dèiem, per exemple, posar un exemple, Direcció General de Comerç. En aquest cas, quan és Evalisa, que es personalitza una miqueta, com a idea general és buscar el cap de servei, buscar el director, perquè és clar, no sí. Coneixes a la gent. Sí, sí, la balisa va de persona que facis aquesta a persona.
No, però en els destinataris, ara el Joan ho pot ensenyar, però tu quan selecciones el destinatari en la valisa pots fer-ho per nom o per càrrec. També pots cercar per càrrec. Sí, però sempre anirà adreçada a una persona. O sigui, sí, sí, per molt que tu pots tenir el dubte de dir no sé com es diu el director general de no sé què. Aleshores, amb això l'eina t'ajuda. Però sempre al final anirà a parlar, o sigui, anirà a parlar a la valisa amb Joan no sé què o amb la persona en concret. Per què? Ja us he explicat abans que perquè la valisa està muntada tecnològicament i va parar contra el GICAR. I el GICAR hi ha persones darrere. Se suposa que ell ja haurà buscat uns col·laboradors si no vol rebre totes les peticions d'informe. Sí, sí, cadascú tindrà muntat el seu arbre. De tota manera, a l'hora de treballar els procediments i de posar-los en marxa a través dels tràmits de valisa, és interessant o seria convenient doncs, parlar amb el departament amb el que habitualment fem aquestes transferències d'informació o aquestes peticions o aquests tràmits. No? I dir, escolta, a la Direcció General de Mines m'has de fer un informe, doncs amb qui vols que t'adreci, qui serà el teu col·laborador, muntar una mica el circuit perquè de cop i volta no li arribi algú. Ostres, ara m'ho demanen per aquí. Fer aquest contacte previ, malgrat que tothom ja comença a conèixer la valisa i estem fent la formació massiva i bueno, penso que ara ja difícilment trobaràs algú que digui que m'estan enviant i que és això de la valisa, encara hi haurà algú, no? Però és important treballar el tràmit des de les dues bandes, des de l'emissor i el receptor per poder garantir que tothom li arriba i tothom està alineat amb el mateix tràmit. Teniu alguna pregunta més? No? Bueno, doncs si no hi ha cap pregunta més, esperem que avui us hagin pogut aclarir una mica més del concepte de valisa. Moltes gràcies per venir a tothom. No plegarem abans que el Joan li doni l'enviar a la valisa perquè serà com a l'èxit final d'aquesta sessió d'avui. I com que és divendres, molt bon cap de setmana a tothom. ¿Vale?